Marta, tú más o menos te hemos avanzado de qué va, pero para los periodistas que nos acompañan también me interesa explicarles que tengo la música un poco alta, Santiago, ¿eh? Ahora. Vale, un segundo. Vale. Entonces, lo que decía es que aquel programa Punto de Trobada es una iniciativa de Casals en Xarxa, que es una idea impulsada por los tres casals catalans del Ecuador, que ahora se ha extendido prácticamente por toda América, porque diferentes entidades catalanas del continente se han sumado a esta iniciativa de aprovechar las oportunidades que nos da la pandemia para establecer vínculos telemáticos, y tú lo sabes mejor que nadie, para establecer vínculos telemáticos que nos permiten igual compartir ideas, actividades, proyectos, y nosotros desde Radio América Barcelona estamos encantados de ser uno de los canales de difusión de esta iniciativa. Y hoy que el programa Punt de Trobada te tiene como invitada para que te puedas encontrar con los catalanes que viven en América, hemos creído importante invitar a periodistas de referencia de estos países: Argentina, México, Ecuador, Estados Unidos, que bueno, el Quime todavía no se ha sumado, pero esperemos que se sume pronto, y que pudieran intercambiar contigo durante una media hora. Te podrían hacer preguntas directas y que tú pudieras responderles. Les aclaro a los periodistas y columnistas que nos acompañan que esto no es un off the record, es decir, las respuestas y declaraciones de la Marta las podrán citar, excepto que ella diga lo contrario si quiere hacer alguna puntualización, pero Vale. que lo podrán utilizar en sus contenidos. Y dicho esto, Marta, no sé si tú quieres brevemente hacer una introducción y luego ya les daríamos paso a las preguntas de los colegas. Bueno, yo casi que no, ¿no? Casi es mejor responder a sus preguntas y así, bueno, puedo responder concretamente a sus inquietudes y porque tenemos poco tiempo, ¿no? Creo, una media Exacto. hora o algo así. Sí, Bueno, sí, sí. supongo que en todo caso hago una breve presentación. Supongo que más o menos todos me tienen situada. Yo era diputada en el Parlamento de Cataluña. De hecho, fui portavoz de una coalición, ¿no? Que se presentó en el año 2015, que fue la coalición Junts pel Sí, pues que junto con el Gobierno de Cataluña organizó el referéndum del 1 de octubre del año 2017. Y a posteriori, cuando nos disolvieron todas las instituciones a consecuencia de la decisión que tomó el Gobierno español, el Congreso y el Senado de intervención de las instituciones en Cataluña, pues después de las elecciones fui presidenta del Grupo Parlamentario de Esquerra Republicana porque el presidente de nuestro partido, que es Oriol Junqueras, pues estaba ya encarcelado a raíz de todo lo que ocurrió en Cataluña el 2017. Entonces, yo no estoy en la cárcel porque decidí pues intentar buscar algún sitio, ¿no? Y en este caso Ginebra, Suiza, donde poder defender mis ideas, pero también donde poder reivindicar pues una justicia, ¿no? Con todas las garantías y con todos los derechos, en definitiva, para poder tener una defensa justa, ¿no? Porque es lo que no han tenido pues nuestros compañeros que han acudido ante el Tribunal Supremo y que han tenido que afrontar pues un juicio pues con muchas deficiencias formales y con vulneraciones de garantías y derechos en el ámbito de su defensa. Entonces, yo de momento estoy aquí, lo recordaba Germà, que llevo ya 2 años y medio de exilio y, en fin, aquí trabajando muchísimo porque supongo que conocen un poco Ginebra, pero es un ámbito donde hay la sede de Naciones Unidas en derechos humanos, con muchas agencias especiales también de trabajo de Naciones Unidas y tienen sede las principales organizaciones internacionales en estos ámbitos más especializados, así como, bueno, 180 misiones permanentes de países de todo el mundo, ¿no? Que lo que hacen es pues defender su posición ante Naciones Unidas. Entonces, aquí hay un campo de trabajo internacional en el que he encontrado también un poco mi sentido político, ¿no? Porque los catalanes no habíamos trabajado con profundidad todo este campo internacional y donde,
bueno, he encontrado un poco la escucha, no, atención como mínimo, y ya no, no, en algún caso comprensión incluso de lo que nos está pasando y, en fin, de lo que ha sucedido en Cataluña, dónde estamos, etcétera, ¿no? También estoy muy cómoda en Suiza porque es un país donde hay mucha expertise en el ámbito de resolución de conflictos políticos. Y bueno, como saben, pues hemos empezado a construir una mesa de negociación del conflicto político con el gobierno español, un nuevo gobierno español de izquierdas, que dice que sí que quiere dialogar, negociar, politizar el conflicto en lugar de judicializarlo y utilizar pues el Código Penal y los tribunales como para repartir, ¿no?, recetas que no nos ayudan a profundizar democráticamente en el conflicto político que tenemos abierto. Yo lo gracias. Dejo aquí. Perfecto, gracias Marta. Se nos ha... Soy de Esquerra Republicana de Cataluña, porque antes me siento demócrata, defensora de los derechos humanos, de izquierdas y del movimiento independentista en general en Cataluña, pero sí pertenezco a un partido político en concreto, uno de los más viejos en política catalana y española incluso, que es Esquerra Republicana de Cataluña, y el pasado año, hará un año, en mes de diciembre, pues fui escogido otra vez secretaria general de este partido, y hago lo que puedo desde el exilio, con las limitaciones que me impone pues este exilio forzoso, ¿no? Perfecto, gracias Marta por esta introducción. Se nos ha incorporado Eliud Hernández de Radio Educación de México, que también la estábamos esperando. Mariano, ¿qué te parece si rompes el hielo tú? El micrófono, abre el micrófono. Ahora sí, ahora. Perdón. Sí. Gracias Germán, les agradezco a todos y todas la invitación. Yo caí de últimas porque ayer me llegó la invitación y no soy un especialista en el tema de Cataluña, pero sí me interesa desde siempre y he visto en los últimos 10, 15 años que ha avanzado muchísimo políticamente, simbólicamente, en la batalla de las ideas, el tema catalanista en el mundo. Creo que ustedes han tenido una excelente estrategia y han tenido muchos réditos políticos, al mismo tiempo que el Estado español ha hecho todos los errores posibles, además de los avasallamientos y las ilegalidades, ¿no es cierto? El punto cúlmine quizás fue 2017, pero no sé si estoy equivocado, veo en los últimos 2 o 3 años como un estancamiento, producto de la cárcel, producto del exilio, producto del cansancio de la sociedad, y les quiero preguntar, ¿cuál podría ser la estrategia a futuro, ¿no? Quizás yo soy muy ansioso, pero veo una imposibilidad jurídica y técnica en cuanto a lo que decís vos, Marta, de que hay un gobierno nuevo de izquierda que quiere negociar, pero yo no sé qué podría negociar un gobierno de España teniendo una constitución que dice que España es una grande indivisible y que anula cualquier posibilidad de democracia en un referéndum, ¿no es cierto? Entonces uno se imagina, o avanzan ustedes con los hechos consumados, o hacen intentan alianzas con otros partidos, con otros pueblos dentro de España, para intentar una reforma de la Constitución que en algún momento les permita expresarse democráticamente. Respondo al mismo tiempo, o acumulamos... Sí, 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 vamos uno a uno, sí. Vale. Sí, hay un estancamiento, y esto yo creo que es producto de lo que nosotros llamamos represión política, porque al final lo que decimos es que existe una causa general que afecta a unas 2.500 personas, de múltiples juicios, imputaciones judiciales, persecución, seguimientos, o sea, todo esto policial, judicial, etcétera, ¿no? Entonces, hay un estancamiento producto de los efectos que ha producido esta represión política, ¿no? Nosotros pertenecemos a una generación que ya habíamos olvidado un poco, ¿no?, las consecuencias de una represión política de estas características. Entonces, yo creo que ahora nosotros somos más conscientes que hace un año, incluso que hace 2 o 4 meses, de que debemos recuperar
un espacio de consenso político, de debate político dentro del movimiento independentista, y debemos fijar objetivos para volver a tomar la iniciativa. Venimos de una etapa de represión absoluta, de resistencia e incluso podría decir de recuperación de las instituciones democráticas en Cataluña, porque fueron radicalmente intervenidas por parte del gobierno español. Entonces yo creo, y intento ponerle mucha comprensión a esto, creo que hemos hecho un aprendizaje de lo que pasó en el año 2017, de dónde tenemos nuestras propias fortalezas, pero también de dónde tenemos nuestras debilidades y a la vez con qué amenazas tenemos que lidiar, ¿no?, en el Estado español, que son amenazas muy fuertes, ¿no?, porque nosotros, aparte de la cárcel, la represión, la persecución, pues hay un relato construido de amenaza económica. O sea, la independencia es la ruina de Cataluña, lo que pretenden los independentistas, ¿no?, realmente, y con esto consiguieron pues que algunas empresas cambiaron su domicilio fiscal de Cataluña hacia otras comunidades o Madrid, ¿no?, para decirlo muy rápidamente. Entonces, hemos aprendido mucho, debemos poner en práctica estos aprendizajes. Yo creo que estamos a la fin de esta lucha más interna dentro del movimiento independentista, de aprender y entender y poner conciencia de lo que nos ha pasado para volver a tomar un liderazgo. Somos optimistas, en cierto modo, porque por varios motivos. El primero es que el gobierno español, gobierne, no tiene un proyecto para la ciudadanía en Cataluña. No está haciendo propuestas de mejoras sociales, de mejoras económicas, de luchas compartidas incluso, ¿no? Respeto, yo qué sé, las hipotecas, respeto la crisis social, respeto los derechos laborales, respeto derechos fundamentales, derechos humanos. No tiene proyecto, no está contando, poniendo encima de la mesa un proyecto para la ciudadanía en Cataluña. Entonces no hay alternativa. Yo creo que este es un factor muy claro que hace pensar que la independencia o la República Catalana continúa siendo un proyecto válido y un proyecto al que van a acabar muchas personas en este momento que no saben qué es su proyecto, con las que compartimos ideales de justicia social, igualdad de oportunidades, prosperidad económica, progreso, que es todo lo que no es el Estado español para muchos ciudadanos en Cataluña y en todos los sitios, ¿no? Entonces, hay un gobierno progresista ahora y que dice que lo que quiere es dialogar y negociar, y que lo está diciendo sobre todo hacia la comunidad internacional. Entonces, los independentistas somos radicalmente demócratas. No nos imaginamos otra forma de obtener una república o de obtener un apoyo a favor de la independencia si no es con democracia y con unas urnas. No hay otro modo de hacerlo, y dialogando y negociando es la mejor vía, y tenemos que explorar la vía de la negociación, tipo Escocia o el Quebec, que consiguieron un acuerdo político para votar. Es lo que queremos. Entonces ya sabemos que ellos tienen la constitución que dicen esto es imposible porque no reconocen ni tan solo la posibilidad de tener la soberanía para organizar un referéndum, no para declarar la independencia, para organizar un referéndum. Esto es lo que se tiene que hablar. Sí que hay vías constitucionales que permitirían traspasar las competencias para organizar un referéndum, llegar a un acuerdo político para hacerlo. Existen. Y lo que hacemos nosotros es abonar esta vía del diálogo y la negociación, generar las condiciones, las mejores posibles, porque entendemos que es la mejor vía, la de obtener un referéndum pactado. Yo creo que el principal obstáculo que tiene este gobierno de izquierdas progresistas del gobierno español no es la Constitución española, en definitiva, porque podríamos encontrar algunas vías. Es el relato conservador de derechas, incluso de extrema derecha, que se está construyendo en el Estado español, en España, desde hace tantos años, y que es un relato ganador y que les hace perder votos. Entonces, yo creo que yo estoy más preocupada por este relato que se impone, ¿no?, de que está construyendo sobre los independentistas, que queremos romper, que amenazamos, que es un proyecto excluyente, que no. Esto es lo que realmente limita más, pues, un gobierno que dice que sí que cree entablar un diálogo, ¿no? Veremos. Nosotros tenemos la responsabilidad de explorar esta vía del diálogo y la negociación, si es que es posible, y si no es posible, pues ya lo hicimos una vez. Y el independentismo
si sabe incluir, integrar sus lecciones aprendidas y sabe potenciar sus fuerzas, sus fortalezas que las tiene, pues puede volver a plantear un embate democrático, siempre democrático, al Estado español. Perfecto, gracias Marta. Julio, ¿le parece que continuemos con usted? Julio César Roca. Lo tenemos como congelado, ¿no? Ahora. Ah, bueno. Bueno, mientras lo solucionamos, vamos con Blanche. Yo preferiría avanzar un poquito más antes de plantear una pregunta, si no hay problema. Gracias. Sí, no hay problema. Eliud, también le hemos perdido la conexión. Y Julio va y viene. Qué lástima, ¿eh? Julio, ¿ahora nos escucha? Bueno, podemos aprovechar, mientras intentamos solucionar esto, por ahí Yair o David, ¿quién de los dos quiere hacerle alguna pregunta a la Marta? O Julio, exacto, como me dice Robert, si Julio nos quiere escribir la pregunta por el chat, nosotros se la leeremos a la Marta. Hola, ¿me escuchan? Sí, sí. ¿Me escuchan? Adelante, Julio. ¿Me oyen? Sí, perfecto. Sí, me oyen. Perdonen. Sí, buenas tardes. Alcancé apenas a escuchar mi nombre. No, no se entiende, Julio. Por ahí nos puede escribir la pregunta. Hombre, supongo que están llamando a intervenir, pero los problemas de conexión, disculpa, si se interrumpe. Quiero decir lo siguiente. En primer lugar, Santiago, por ahí tú le puedes pedir que haga la pregunta por el chat. Que por ahí él no lo ve. ¿O está interrumpido? Sí, no. Lamentablemente no. ¿Se interrumpe? Sí, sí. Si lo puede escribir en el chat, la pregunta nosotros se la leemos. David, mientras tanto, creo que quería intervenir. ¿Se me escucha? Sí. Sí. Vale. No, yo le quería preguntar a Marta Rubira, teniendo en cuenta su ubicación física, como ha explicado ella, en Suiza, teniendo en cuenta también lo que se estuvo hablando en 2017 sobre la importancia del ámbito internacional para el proceso catalán, si ella, después de estos 2 años y medio en Suiza y a raíz de todo el trabajo que está haciendo, se ha podido hacer un poco un esquema de cómo cree que hay que desarrollar este frente internacional, ¿no? Ya sea a nivel de instituciones internacionales, ya sea a nivel de medios de comunicación, no sé si sobre lo que han podido ir trabajando en Ginebra, pues nos podría explicar un poco cuál puede ser la estrategia. Sí, no solo es el trabajo que de algún modo hemos hecho aquí, sino que yo creo que también es un aprendizaje de octubre del 2017, ¿no? Al final, cuando hicimos el referéndum, yo creo que se internacionalizó muchísimo, no tanto el referéndum que nosotros hicimos, sino la intervención del Estado, ¿no? Encima del referéndum, pues en forma de violencia policial al final, ¿no? Porque se desplegó los cuerpos de seguridad de la policía española, intervinieron, supongo que lo vieron, ¿no? La mayoría de ustedes intervinieron, pues,
sobre las colas de la gente, ¿no? Las personas que estaban esperando poder votar en los colegios electorales. Entonces, esto yo creo que nos permitió subir un eslabón en la internacionalización, pero descubrimos al mismo tiempo que la gente no nos conocía suficientemente, no sabía qué es lo que nosotros proponíamos, queríamos, qué es lo que estábamos haciendo, y se interrogaban, ¿no?, de una forma muy, muy intensa, qué es lo que estaba haciendo el Estado español interviniendo en un referéndum, ¿no? Entonces, a partir de ahí, yo creo que desde la política institucional nosotros hemos relativizado un poco el trabajo institucional que se debe hacer, en el sentido que antes entendíamos que las instituciones democráticas en Cataluña tenían que hacer mucho trabajo diplomático. Bueno, sí, tienen que hacer trabajo diplomático, tienen que entablar relaciones con organizaciones, con otros representantes de Estado, etc. Esto tiene que existir, pero a la vez tenemos un campo muy importante en el que tenemos que trabajar, que es el mundo de la sociedad civil, de los distintos estados, países, que para nosotros son prioritarios para que se nos entienda qué es lo que entiende, qué es lo que quiere la sociedad catalana, cuáles son los grandes consensos que existen en esta sociedad. Por ejemplo, ¿no?, la sociedad catalana en un 80% está a favor de resolver el conflicto político a través de un referéndum. Pues esto muy fácilmente se puede comunicar, se puede explicar a otra sociedad civil en otros países, ¿no? Entonces, hemos descubierto, hemos aprendido que muchas veces es más importante tener la comprensión o llegar a la sociedad civil, crear una opinión pública, incluso publicada, en otros países, que no obsesionarnos a que nos entiendan los gobiernos y los estados, ¿no? Esto es un aprendizaje que yo creo que hemos sacado del 2017, y que a medida que lo vamos trabajando vemos que es bueno, muy interesante. Se resume de forma muy simple, ¿no? Quien tiene más capacidad de influir a un gobierno es su propia ciudadanía. Entonces, a lo mejor resulta que la mejor forma de llegar a los gobiernos que son prioritarios para nosotros es a través de su propia ciudadanía, ¿no?, de los ciudadanos, pues, y de la sociedad civil y de las organizaciones no gubernamentales. Este es un campo de trabajo que Cataluña ya tenía muy rico, porque en Cataluña hay muchas asociaciones, muchas organizaciones. Somos realmente un país, si lo conocéis ya, muy rico en este sentido, ¿no?, con mucha tradición de trabajar colectivamente, y con alguna internacionalización, pero yo creo que aquí, haciendo un esfuerzo más, pues ganamos mucha más capacidad de influencia. Mariano tenía intención de repreguntar. Adelante, Mariano. Bueno, muchas gracias, Germán. Quería hacer dos preguntas muy cortitas, Marta. Una, ¿cuál es la estrategia, la actitud del independentismo catalán, del gobierno de la Generalitat y de ustedes con la inmigración? Porque, ese también es un tema, cómo los nacionalismos tradicionales tienen una tensión interna para pasar de un nacionalismo conservador, tradicional, basado a veces en la sangre, en el apellido, en las costumbres, a un nacionalismo más cívico, donde cualquiera, de cualquier lugar del mundo, que quiera ser catalán pueda hacerlo, ¿no? Eso por un lado. Y por otro lado, como abogada, te quería preguntar, desde mi ignorancia realmente, ¿qué hace falta para que, por ejemplo, Cataluña entrara en el Comité de Descolonización de la ONU, o para que sea considerada una colonia, ¿no? Lo digo realmente desde el desconocimiento. Vale, la primera pregunta es clave para nosotros, porque realmente Cataluña es un país de encuentro de muchas personas de distintos orígenes, nacionalidades, lenguas, en fin,
pensamientos, ¿sí? Y es parte de nuestro país, de nuestra cultura. Y a la vez es parte del movimiento independentista. No somos un movimiento, sobre todo a partir de los últimos 15 años, no somos un movimiento de raíz identitaria y nacionalista. Por eso el movimiento independentista en Cataluña es mayoritario, porque es diverso, es plural, porque es muy transversal. Y de hecho, yo creo que hemos entendido, apreciado, que aquí es donde hay la fuerza de este movimiento. Cuando más transversal, diverso y plural es el movimiento independentista, y cuantas más lenguas, orígenes, pensamientos incluye, mejor. Y bueno, nosotros somos muy sensibles desde Esquerra Republicana en este sentido. Evidentemente, pues nos gustaría tener competencias de inmigración en Cataluña, no las tenemos, son todas estatales. Incluso nos marcan el contingente de trabajadores a los que tenemos, al que tenemos derecho, ¿no?, a nivel del Estado español. No podemos, o sea, no, tenemos las manos atadas en esta competencia. Y ha sido una de las reivindicaciones, ¿no?, el tema de la ley de extranjería, las modificaciones, las políticas de inmigración, pues que hemos reivindicado. No obstante, desde el gobierno de la Generalitat siempre se ha apostado para trabajar, ¿no?, en todo este ámbito. Y tenemos experiencias muy exitosas en este sentido, ¿no? No sé, lo tenemos muy claro. O sea, nuestro país es diverso y plural. El independentismo tiene que ser representativo del país que tenemos. Y cuando más diverso, plural y transversal es el movimiento independentista y, ¿no?, y conforma una identidad pluri en todos los sentidos, pues más fuerte es, más rico es, y sí, esto está, bueno, lo tenemos muy claro. Tenéis que pensar que Cataluña, pues, tiene olas de inmigración desde hace muchísimos años, y algunas de estas olas de inmigración por primera vez en el Estado español se dan en Cataluña, ¿sí? Entonces, bueno, forma parte de nuestra vida, de nuestro crecer, de la forma de construir que tenemos del país, ¿no?, codo con codo, pues con esta diversidad. Y para nosotros es fundamental. Tenemos algunos elementos que nos unen a todas las personas que vivimos en Cataluña, sobre todo las que hemos, pues, nacido, crecido, o que nos hemos escolarizado, que es la lengua. Esto nos permite, la lengua catalana, de hecho, es un instrumento vehicular entre toda la ciudadanía, y es un instrumento de cohesión social, pero de cohesión ciudadana también. Esto para nosotros es muy importante para construir, ¿no?, esta diversidad, esta forma de ser, este país, ¿no?, codo a codo, sin tener en cuenta, pues, de dónde vienes, ni a dónde vas, ni qué hablas, ni... Sí, este es, bueno, es importantísimo. Has preguntado, una pregunta que necesitaríamos un debate, ¿no?, porque no tengo la respuesta ni como abogada ni como política. Hay un debate abierto sobre el hecho de, bueno, si Cataluña puede apelar incluso al derecho a la autodeterminación, ¿sí? Entonces, aquí nosotros en el año 2016-17, cuando preparábamos el referéndum y la ley del referéndum que aprobamos en el Parlamento de Cataluña, de la cual yo fui una de las que estuvo en la ponencia de esta ley, pues al final decidimos apostar para esto, apelar, fundamentar nuestro referéndum en el derecho a la autodeterminación, entendiendo que como pueblo que somos, pues podemos apelar a la Carta de Naciones Unidas, a su articulado, que prevé que cualquier pueblo debería poder, ¿no?, democráticamente, pues, escoger su futuro, pero también su desarrollo cultural, económico, social. Esto es el derecho a la autodeterminación. Entendemos también que el derecho a la autodeterminación está incluido dentro del ordenamiento jurídico español. ¿Por qué? Porque el Estado español, el Reino de España, ha firmado los tratados internacionales correspondientes y observa, contempla y aplica dentro de su ordenamiento, y por lo tanto la Constitución, a través del artículo 97, si no me acuerdo mal, aplica estos tratados internacionales como si fueran parte
del ordenamiento jurídico español. Entonces, de hecho, de esta forma fundamentamos la ley del referéndum de autodeterminación de Cataluña, diciendo que entendíamos que estábamos apelando, que estábamos aplicando, estábamos ejerciendo un derecho que formaba parte del ordenamiento jurídico español y que la Constitución española había integrado en este ordenamiento jurídico. Y que en todo caso, si esto no lo teníamos bien entendido, interpelábamos, o sea, pedíamos al Tribunal Constitucional que fuera el que nos lo aclarara. En lugar de acudir al Tribunal Constitucional, acudieron al Tribunal Penal. ¿Sí? Y acabamos en la cárcel, pues la mayoría de nosotros exiliados, etc. ¿Sí? No, nosotros lo que queríamos es realmente abrir este debate. El Reino de España ha firmado, ha suscrito todos los tratados internacionales respecto al derecho a la autodeterminación. El derecho a la autodeterminación lo ha asumido, lo tiene integrado en su ordenamiento. Nosotros, por razones históricas, somos un pueblo reconocido, del mismo modo que en un momento determinado asumimos la Constitución, podemos también, ¿no?, ejercer nuestro derecho a autodeterminación para decidir nuestro futuro. De hecho, hay una cosa que sabe muy poca gente, que siempre que me acuerdo intento explicarla, que después de aprobar la Constitución española también en Cataluña, en su momento se aprobó la Constitución española en el año 78, en el Parlamento de Cataluña, una vez restituido, ¿no?, en las primeras sesiones, hay una primera resolución parlamentaria que se aprueba en el Parlamento de Cataluña, promovida por Esquerra Republicana entonces, en los años, a principios de los 80, no sé si era el año 80, 81, que dice que el hecho de que Cataluña haya suscrito, haya aprobado la Constitución española, que la convierte en una comunidad autónoma dentro del Estado español, no significa en ningún caso que haya renunciado al derecho a la autodeterminación, ¿no?, que es un derecho democrático y que es un derecho que no tendría que contradecir a la Constitución española ni al Pacto Constitucional. Esto existe, es vigente, nadie lo impugnó, forma parte de las resoluciones que son válidas hoy del Parlamento de Cataluña. Aquí solo hicimos un matiz. Nosotros creemos que tenemos derecho a ejercer la autodeterminación, aunque no estábamos incluidos en la lista de colonias que decretó Naciones Unidas para aplicar este derecho. Porque entendemos que el derecho a la autodeterminación, según los dictámenes del Tribunal Internacional de Justicia, y como dicen estos dictámenes, en algunos casos, el tribunal dice, entendemos que el derecho a la autodeterminación ha evolucionado, que existe actualmente, que ya no es aplicable por una lista de colonias, la mayoría de las cuales ya lo ejercieron en su momento, en los años, bueno, el siglo XIX, XX, ¿no? Ya lo ejercieron, pero que evolucionado a nuestros días, no da por defecto un derecho a la secesión, pero sí que da el derecho a un pueblo, a una comunidad política sin raíz nacionalista, comunidad política, a decidir democráticamente y libremente su futuro. Entonces nosotros hemos acogido a esta doctrina del Tribunal Internacional de Justicia en este sentido. No sé si te sirve la respuesta, sí. Marta, los problemas técnicos nos han impedido que don Julio César Roca, columnista del diario El Universo, pudiera preguntar, pero Santiago, que es el mago de la tecnología aquí, tiene la posibilidad de compartir la pregunta en audio, creo. No. Haremos la prueba, ¿verdad, Santiago? Buenas tardes con todos. Marta, buenas tardes. Perdonen el problema de conexión que tengo a través de Santiago. Hago la siguiente pregunta. Un breve antecedente. Quiero decirle, Marta, que me complace mucho a través de este medio conocerla, saber lo luchadora de parte suya con usted y todas las personas que promueven el ejercicio del derecho a la autodeterminación del pueblo de Cataluña.
sé que desde la década del 30 están en esta lucha con la proclamación de la República Catalana, con el Estatuto de Autonomía, las restricciones que tuvieron especialmente en el franquismo, exilios, muertes, en fin, y esa tradición ustedes la han heredado. Pero quiero preguntarle, ¿no es suficiente la autonomía? ¿Qué tan necesaria es la independencia? Y por otro lado, quiero preguntarle, ¿solamente libres o también democráticos? Porque veo que el año anterior presentaron en el Govern de Cataluña un proyecto de ley que implica una privatización de los servicios básicos, y acaso eso signifique también una precarización de las condiciones laborales, disminución de las remuneraciones, tiempo parcial, en fin. Entonces, quiero saber cuál es realmente su propuesta en el aspecto social, más allá de la importante reivindicación de los derechos de los catalanes. Ese par de cosas quería preguntar. Gracias. Gracias, Julio. Andaban Marta. Vale, para contestar, supongo que nos está... Oh, vale. Para contestar la pregunta un poco rápido, porque podría extenderme mucho, voy a relacionar un poco las dos preguntas. De hecho, yo creo que si el independentismo hoy en Cataluña es una opción mayoritaria, es porque no podemos aplicar muchas de las políticas sociales que nos gustaría aplicar. No podemos. No tenemos instrumentos porque no tenemos todas las competencias. La mayor parte de competencias pues las tiene el Estado español. ¿Y por qué es el Estado español quien siempre nos limita el presupuesto de Cataluña? Pues fijando el techo de gasto, evidentemente, marcado por Europa, pero al final distribuido por el Estado español como le parece. Y esto lo hemos recibido muchas veces en Cataluña en forma de recortes sociales, ¿sí? Porque padecemos un déficit fiscal respecto a lo que aporta Cataluña y lo que recibe en forma de pues, servicios sociales, escuelas, hospitales, etc. Hay un déficit brutal y a raíz de... intentar gestionar esta situación que es insostenible, pues hay mucha gente que se ha dado cuenta que la mejor forma de defender sus derechos sociales, más igualdad de oportunidades, es precisamente abrazando una opción como es la independencia. Tenéis que pensar que el Parlamento de Cataluña es uno de los más progresistas que existe en el ámbito del Estado español. Y esto no lo digo yo, se puede ver fácilmente por el tipo de leyes que aprueba. Son progresistas en el sentido que siempre van por delante. Muchas veces abrimos camino, yo qué sé, en la regulación, por ejemplo, de las parejas de hecho, la regulación del divorcio. Esto hace ya un montón de años, ¿no? Pero sí, eran propuestas claramente pioneras dentro del Estado español. Pero también hemos encabezado las propuestas sociales más innovadoras, por ejemplo, la lucha que tenemos contra una nueva pobreza que tenemos en el Estado español y también en Cataluña, que es la pobreza energética. En el Estado español pagamos una de las facturas más caras de la luz de toda, no las más caras, la más cara de la luz de toda Europa. Y esto ha producido una nueva pobreza familiar, pero también están empobreciendo o lo que hace es limitar la capacidad de competitividad de nuestras empresas, que pagan una factura carísima, ¿no? Entonces, en Cataluña hemos luchado a través de leyes, ¿no?, al respeto, que han sido siempre estas leyes sociales que nos hacen ir un paso por delante de lo que es el Estado español, siempre en función del gobierno que hay en el Estado, son impugnadas inmediatamente y son puestas a manos del Tribunal Constitucional. Y nos quedamos sin instrumento, no lo podemos aplicar. No podemos luchar contra la pobreza energética, no podemos luchar contra los alquileres, no podemos luchar contra las hipotecas y todo el fraude hipotecario y de productos financieros que hubo a raíz de, ¿no?, de la crisis del 2008. No tenemos instrumentos y cuando los generamos en el Parlamento de Cataluña, el gobierno del Estado siempre impugna. Cuando impugna estas leyes autonómicas, y en concreto las de Cataluña,
no se pueden aplicar hasta que el Tribunal Constitucional haya dictado sentencia. Estoy contestando las dos preguntas en una. Es decir, entonces, una autonomía con estas limitaciones que tiene no nos permite progresar, no nos permite dar prosperidad a nuestra economía. Estamos absolutamente limitados. De ahí que saliera en el año 2005, ¿no?, que saliera un gran consenso político, sobre todo en el ámbito de las izquierdas en Cataluña, de las fuerzas más progresistas, de reformar, de renovar el Estatuto de Autonomía. Y aquella fue la gran oportunidad para el Estado español de afianzar el pacto constitucional, de dar un sentido a 30 años de Constitución española y a 30 años de autonomías, ¿no? Y aquello fue un intento claramente honesto y sincero por parte de Cataluña de decir, bueno, llevamos ya mucho tiempo intentando progresar, prosperar, necesitamos más competencias políticas, necesitamos encajar mejor dentro de la realidad del Estado, necesitamos un poco más de soberanía, y se nos prometió que sí, que se nos daría, que lo que se aprobara en el Parlamento de Cataluña respecto a este Estatuto de Autonomía, pues se respetaría por parte del gobierno español, y lo que se aprobó en Cataluña por un 90% de apoyo en el Parlamento fue recortado por el gobierno español y por el Tribunal Constitucional. Entonces, no es que, es que ya nos quedamos, no la autonomía que teníamos, sino la autonomía menos, nos quedamos sin el intento de, un intento claramente federal del Estado español, ¿no?, de incrementar un poco la posibilidad del encaje, ¿no?, de estas autonomías dentro del Estado. Y de ahí salieron pues un montón de personas con una decepción, ¿no?, tenían unas expectativas muy importantes de intentar pues ir a unas autonomías plus, a un intento federal, y al fin la decepción política fue tan grande que mucha gente llegó a la conclusión que o es la independencia y la república o no podrán perseguir ideales tan sencillos como la lucha contra la pobreza energética, el hecho de intentar pagar una factura de la luz correspondiente, justa, no la más cara, por un pacto oculto entre un gobierno de derechas y las compañías eléctricas, ¿no? O sea, bueno, siempre nos pasa lo mismo. Encontramos un Estado inmovilista, un Estado español inmovilista cuando se trata de progresar, de avanzar y sobre todo en el ámbito de derechos sociales, y encontramos unas élites políticas oligopólicas en el Estado español que no nos permiten pues invertir socialmente, y de aquí que ni la autonomía es suficiente ni podemos hacer muchas veces aquellas políticas sociales de izquierdas que se merece la ciudadanía, que necesita la ciudadanía, pero por las que existen unas mayorías políticas en el Parlamento de Cataluña, ¿no? Entonces, no sé, son dos motivos por los que seguir luchando por la independencia, en definitiva. Perdonan, digo que nos hemos pasado unos minutos, pero creo que la Blanche es quien podría cerrar esta rueda de prensa con la última pregunta. Adelante, Blanche Petri, de La Jornada de México. Gracias, Germa. Marta, qué gusto saludarte. Mi pregunta va un poco en el sentido de lo que planteabas inicialmente del trabajo más en el ámbito internacional, plantear el tema del diálogo. Calificas al gobierno actual como progresista, no digo que no lo sea, pero en el tema de las independencias mantiene básicamente inamovible la misma política, el mismo discurso al menos del Partido Popular, el gobierno anterior. Entonces, mi pregunta va en el sentido de cuáles son los indicios, las señales que ustedes desde Esquerra ven de que haya una posibilidad real de aproximación y de iniciar este proceso de solución dialogada al conflicto. Vale.
En primer lugar, yo no me atrevo a afirmar que el gobierno español del Partido Socialista y de Unidas Podemos, esta coalición que existe, sea dialogante, progresista. A mí no me lo han demostrado. Lo que digo es que ellos sí que lo dicen, cada día. Y desde el primer día dicen que son el gobierno más progresista de la historia de España. Y lo dicen internamente y lo dicen externamente. Entonces, bueno, tendrán que probarlo, no nosotros, tendrán que probarlo ellos, ¿no? Tendrán que ponerlo en práctica. Y esto es lo que estamos intentando. Entonces, ¿qué es lo que hemos conseguido de entrada con este acuerdo de investidura del presidente Pedro Sánchez en el gobierno español? Yo creo que aquí hay un cambio importante y sobre todo hay un cambio respecto a la comunidad internacional. Es el siguiente: el gobierno español por primera vez reconoce que existe un conflicto político entre España y Cataluña. Es la primera vez, y por escrito, nunca lo había reconocido. De hecho, cuando el gobierno español hablaba con sus contactos a nivel internacional, su discurso internacional, su relato internacional siempre era el hecho de decir no existe ningún problema, no tenemos ningún problema. Lo que tenemos con Cataluña es un problema interno y que nadie se meta, que nosotros sabemos cómo resolver esto. O sea, es un problema doméstico, interno, pero no existe, no, nadie se debe preocupar. Y esto cambia ya. Y cambia, y nosotros lo hemos notado que esto ha cambiado, porque el gobierno español acaba de internacionalizar por primera vez que sí que existe un conflicto entre España y Cataluña, entre dos partes, igual a igual. Cambia otra parte del relato, que el gobierno español, sobre todo el gobierno de derechas del PP, hacía, que formaba parte del relato un poco, pues, ¿no?, conflictivo, que decía, no, España no tiene ningún problema. Quien tiene un problema es Cataluña. Y es un problema de convivencia interna en Cataluña, porque en Cataluña hay una división y porque la gente no se habla, los familiares no se hablan. Esto es lo que también el relato que habían construido. Esto queda claramente fuera de las mesas internacionales, porque por primera vez el Estado español reconoce que existe un conflicto político. ¿Cómo lo notamos esto nosotros? Pues porque nos llama un montón de gente y no diré nombres, ni cargos, ni nada. Pero nosotros recibimos muchas llamadas diciendo, ¿qué necesitáis? Ahora sí que podemos intervenir, porque España acaba de reconocer que hay un conflicto político. Ya no nos puede decir, no os entrometéis, esto lo tenemos controlado, ¿no? Y por lo tanto, bueno, se abren vías y que a nosotros nos contemplan como una parte de igual a igual en este conflicto. ¿Sí? Y a nosotros esto nos ha permitido aprender qué es un conflicto, cuáles son los factores, cómo se puede resolver, que hay mucha expertise en esto, que hay mucha formación, que hay mediadores, que hay relatores, que hay un mundo también, ¿no? Y hay gente que nos está ayudando a entender cómo se puede encauzar la negociación de este conflicto político, cómo se puede resolver. Esto para mí es el cambio más radical. Y otra muestra, y acabo. Otra muestra es que el Estado español, que tiene muchos recursos y que los utiliza para generar relato, ¿no?, y discurso a nivel internacional y para crear sus marcos conceptuales, no ha dedicado ni un euro a internacionalizar la mesa de negociación del conflicto político. Porque esto le hacía salir de su espacio de confort político. Tenía que cambiar el relato, tenía que dar tantas explicaciones que ha preferido pues no decir mucho y ya está. Hubo un momento que esto fue imposible, cuando se celebró la primera sesión de la mesa de negociación del conflicto político, pues se hizo una foto y a partir de aquí, pues cuando nosotros pues también hemos recibido pues muchas preguntas y hemos abierto interlocuciones y no sé. Esto está ahí. Veremos si esto existe. Es verdad, nosotros, yo creo que asistimos a la mesa de negociación
sin ingenuidad, asistimos a la mesa de negociación pues representando, intentando representar los grandes consensos sociales que existen en Cataluña, y hay un consenso muy mayoritario que es el de entender que este conflicto político se tiene que resolver con democracia, con un referéndum, y esto es lo que nosotros vamos a intentar representar en esta mesa de negociación. Veremos, a ver si es verdad, dónde se llega, cuál es el resultado. Pero es que nosotros somos radicalmente demócratas. No imaginamos otra forma de defender nuestra opción política que no sea a través de la democracia, de la negociación y del diálogo. No vamos a imponer la república a nadie. O sea, la república la decidimos entre todos democráticamente, la construimos entre todos y todas, o no existirá una república. Pues Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana, moltes gràcies per la teva predisposició a aquesta trobada prèvia amb periodistes. Muchas gracias a todos los periodistas, columnistas, opinadores que han querido compartir esta media hora larga con nosotros. Por supuesto que están invitados a quedarse ahora al encuentro con Catalanes de América. Damos por terminada esta rueda de prensa preliminar. Gracias a todos por participar. Gracias a los catalanes de América que están esperando para que comience el punt de trobada. Así que, sin más, Santiago, comenzamos con la cortina musical y pasamos al Cristian, presentador del programa. Radio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Radio América Barcelona. Benvinguts a aquesta sessió tan especial de Casals en Xarxa. Bienvenidos a esta sessió tan especial de Casals en Xarxa, de que tenim un punt de trobada amb la Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana i exiliada a Ginebra des de fa 916 dies que els hem comptat avui, no? Un honor tenir-te aquí, un gran honor tenir-te aquí. Para los corresponsales, periodistas que han estado acá, saben que tenemos una traducción simultánea, un servicio de traducción simultánea. Lo van a encontrar abajo en la zona derecha y pone de francés a español. El Zoom todavía no se ha catalanizado. Es de las cosas también que nos hace querer pues, tener nuestro estado, porque todo esto se vuelve más difícil, ¿no? Que las multinacionales pues, respeten también a nuestra cultura. Llavors, bé, doncs comencem aquest punt de trobada, que és un dels programes de Casals en Xarxa. Casals en Xarxa és un projecte radial telemàtic que vam començar des d'Equador, els tres casals d'Equador units, però que ja és de tots els casals d'Amèrica, del món i dels catalans de l'exterior. I s'està convertint en això, en un punt de trobada de tots nosaltres, un espai de reflexió, de conèixer-nos, de conèixer també diferents aspectes tant econòmics, culturals, polítics també, no? I de tenir la nostra veu també més forta com a catalans de l'exterior i poder portar des d'aquí doncs, a la situació que estem vivint com a catalans. No? Molt bé, doncs... Muy bien, entonces aquí estamos ahora con Marta Rovira. Bienvenida, Marta Rovira. Pues, como he dicho, es secretaria general de Esquerra Republicana de Cataluña, de 77, licenciada en Derecho y Ciencias Políticas. Fue secretaria general de la Unión Europea desde el 2008 al 2012. Recientemente publicó el libro. Es como Oriol Junqueras, presidente de Esquerra Republicana. Realmente hace muy pocos días que lo presentaron. Pues nos dais a conocer. D'Esquerra Republicana, la nova estratègia d'Esquerra Republicana davant dels moments que estem vivint. Bé, doncs, comencem.
Benvinguts a tots. Molt agraïts, Marta, agraïts a tots els que heu fet possible aquest programa i els que esteu aquí. I bé, doncs et passaríem la paraula. No sé si Gemma vols dir alguna altra cosa. Hola, Marta. Bueno, jo vaig tenir la sort d'estar amb la Marta fa molt temps, de companyes de feina, així que li envio una abraçada des d'aquí a l'Equador. I a tots, bueno, que sapigueu que tenim persones de totes les parts d'Amèrica i cada vegada es fa més gran aquest espai, així que sempre el dediquem una part a que puguis explicar-nos la teva proposta i després fem el xat obert i en aquí pues, perquè tots sapigueu que teniu l'opció de fer preguntes i que esperem que, doncs, que puguem tenir també aquest espai de conversa entre nosaltres. Gràcies i benvinguda, Marta. Benvinguda. Què us sembla? Quants minuts? Vull dir, que sigui, ho faig curtet, no? I així pugueu opinar una mica tots i parlar? Val. Bueno, doncs us presentaré una mica lliure. Com et sentis, també, com et sentis. Aquí és una mica lliure, també. Bueno, no ho sé, com vulgueu vosaltres. Ets a casa, també, eh? Et sento... Gràcies. Pots sentir a casa. Això està transmès aquí per les xarxes del casal de Guayaquil, del casal de Quito, en directe. Estem a l'aire. I després també la RAP, que sempre ens dona molt de suport i que sempre hem d'agrair, Germà Capdevila, doncs ho transmet doncs en la seva programació. Dimarts vinent a les 22:30 hora de Catalunya. Molt bé. Llavors, endavant. Bé, doncs us presentaré una mica el llibre i llavors, si voleu, debatem del que considereu més oportú, pregunteu el que us sembli i critiqueu, opineu, això ens ajuda. Ens ajuda moltíssim. Critiquen, opinen, això ens ajuda mucho. Penso. Mireu, amb l'Oriol Junqueras fa 3 anys que no podem debatre cara a cara, diguem-ne, pràcticament 3 anys. No? Ell està a la presó d'Estremera des del novembre, de finals d'octubre-novembre del 2017. Ens vam poder veure al principi. Jo el podia anar a visitar a la presó d'Estremera, molt puntualment, en molt pocs minuts. Per sort, com que sóc advocada, doncs llavors, passant com a advocada del propi Oriol Junqueras, tenia més estones, però molt aviat, diguéssim, el mes de març del següent any, del 2018, doncs quan em van cridar per segona vegada al Tribunal Suprem per revisar-me les meves condicions de llibertat, doncs vaig decidir que en fi, que no em podria defensar, que no tindria totes les garanties per defensar-me davant d'aquest tribunal que ja havia empresonat molts dels nostres companys i companyes, i vaig decidir doncs, emprendre el camí de l'exili, també per raons personals, perquè jo tenia una filla que aleshores tenia 6 anys, a punt de fer-ne 7, i per tant em semblava que se m'escapava el que era una de les coses que era més important de la meva vida. Aleshores, amb l'Oriol ens ha costat fer reflexions, pensar on érem en aquests moments, quines propostes havíem de fer i digerir una mica tot el que va passar l'octubre del 2017, que era prou important. Ens ha ajudat, evidentment, gent, companys i companyes, a anar fent aquestes reflexions, no? Perquè nosaltres hem tingut moltes dificultats de comunicació des d'això, des de fa ben bé 2 anys i mig, moltíssimes, per poder debatre amb tranquil·litat i el que solíem fer que ens agradava, que era comentar les coses. Però finalment hem aconseguit doncs, fer una cosa que a mi em sembla que ha quedat polida, que pretén ser un exercici en positiu, que pretén ser una aportació, que no sabem si tenim raó o no, diguem-ne, però el que volem fer és compartir-ho per debatre-ho, per consensuar i per, finalment, un cop tinguem l'estratègia consensuada, seguir caminant per guanyar. Perquè aquest és el nostre objectiu. Hem arribat, sempre arribem a la conclusió que no hi ha alternativa possible a la independència, al camí de la república. No? L'independència és l'instrument, és aquell mitjà, i finalment la república és l'objectiu. Aquest país que hem d'acabar construint amb tothom i per tothom, en podem parlar més tard, però que ens hauria de permetre doncs, realitzar-nos com a persones, com a ciutadans, com a ciutadanes i com a país també, no? Més justícia social, igualtat d'oportunitats, prosperitat, progrés, etc. Què hem fet en aquest llibre amb l'Oriol? Hem intentat sobretot digerir el que va passar l'octubre del 2017 i digerir-ho en forma de
fortaleses, identificant aquelles fortaleses que a nosaltres ens sembla que té l'opció independentista, el moviment independentista, les fortaleses que va tenir l'octubre del 2017, que en va tenir, i identificar també aquelles febleses que tenim com a moviment, que en tenim, identificar debilitats, però també identificar amenaces. Algunes de les amenaces que van descobrir l'octubre del 2017 que existien amb molta més potència, perquè vam fer un error de previsió, vam dir coses, diguéssim, que ara no, ja no les podríem dir després del que va passar el 2017, sobretot arran de la intervenció, no?, de l'Estat, les amenaces que va proferir per terra, mar i aire. I aquests factors que ens van jugar clarament en contra l'octubre del 2017, nosaltres els expliquem perquè ens sembla que els hem de plantejar com a reptes per guanyar. És a dir, hem d'assumir una sèrie de reptes, de feina. Hem d'assumir una sèrie de reptes de treball. No vam preveure correctament i hi ha reptes de país que tenim pendents i ens ho hem de poder dir perquè els hem de poder treballar. En definitiva, el que nosaltres proposem a aquest llibre és treballar, treballar i treballar. Perquè ens sembla que per més que diem 50.000 vegades que guanyarem, no ho farem. Des dels anys 80, com a mínim nosaltres, com a organització política, que hem treballat per aquesta opció política per la independència. Als anys 80, nosaltres representàvem una minoria de la societat, una minoria molt aïllada, diguem-ne, i molt poc evolucionada. L'independentisme era minoritari a la societat catalana, no? Des d'aleshores ens hem fet un fart de treballar i ens sembla que ho hem de continuar fent ara, partint, si m'ho permeteu, des d'un pedestal. Hem après moltes més coses, en som molts més, però cal continuar treballant. Perquè no perquè ens ho repetim mil vegades, finalment la república acabarà passant perquè sí. I no hi ha receptes màgiques, ens agrada dir-ho així. El que hi ha és feina, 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 i amb capacitat, diguéssim, d'anàlisi i d'il·lusió s'ha de poder fer. Aquest llibre també pretén, d'alguna manera, superar els debats en els que estem immersos, les diferents organitzacions del moviment independentista. Hem de superar els debats entre nosaltres. Perquè mentre estem debatent, sobretot públicament, amb uns debats, amb declaracions i contradeclaracions, opinions i contraopinions, i sobretot assenyalant-nos uns als altres, no fem atractiu un projecte, no ens sumem més gent, no el fem atractiu, no el sabem explicar, senzillament només exterioritzem, bueno, doncs, debats, baralles, que per moltíssima gent són estèrils, que no aporten res. Aleshores, per això sortim a fer una proposta clarament en positiu. Us la resumeixo molt ràpid i després, si voleu, hi entrem. Però a nosaltres ens sembla que en l'octubre del 2017... Ho dic una altra cosa. El títol del llibre té una significació molt clara. Tornarem a vèncer i com ho farem? El com ho farem és l'aprenentatge. Què hem après d'aquell octubre del 2017? Què hem de millorar? I què hem après que hem de potenciar i hem de multiplicar perquè és una fortalesa? Per tant, el com ho farem intentem explicar-lo. Però el tornarem a vèncer perquè entenem que l'1 d'octubre del 2017 vam guanyar. I ens ho hem de poder dir. L'1 d'octubre, el dia del referèndum, quan vam plantejar l'embat democràtic a l'Estat espanyol en forma de referèndum, quan vam decidir que posàvem urnes, paperetes, obríem col·legis electorals, que hi hauria el cens i que aniríem a votar, aquest embat el vam guanyar claríssimament. I, de fet, nosaltres analitzem què és el que ens fa guanyar aquest 1 d'octubre. Per què guanyem l'1 d'octubre? Perquè tot allò que ens fa guanyar l'1 d'octubre és una fortalesa que nosaltres hem de poder mantenir, que hem d'interioritzar d'alguna manera. Sí? L'altra cosa és què va passar a partir del 3 d'octubre. A nosaltres ens sembla que l'1, claríssimament, guanyem l'Estat i l'Estat desplega una ofensiva en forma de cossos i forces de seguretat de l'Estat sobre les persones molt bèstia, i feia molts dies que estàvem sent perseguits i que es buscaven les urnes i que es precintaven col·legis i tot i així vam fer un referèndum. El dia 2 estàvem bastant tots en estat de xoc del que s'havia atrevit a fer l'Estat espanyol, i el dia 3 jo crec que hi ha una rèplica molt clara del dia 1 d'octubre, perquè hi ha un esclat de la ciutadania al carrer, segurament dient i manifestant-se per coses diferents. Uns a favor de les urnes, de la democràcia, dels vots, del referèndum, d'altres denunciant la intervenció de l'Estat, no? I per tant, en fi, la intervenció en forma de violència policial, i allà vam aconseguir
que el 3 d'octubre hi hagués una rèplica molt major que l'1 d'octubre. Ara bé, el 3 d'octubre també va sortir el monarca, va sortir el rei, que el que va fer amb el seu discurs és avalar la intervenció a Catalunya a tots els efectes. Va avalar la intervenció policial, però també la judicial, va avalar l'amenaça, en definitiva, i a partir d'aquí nosaltres identifiquem clarament una coalició de factors, no? Unes forces clarament conservadores que acaben fent que nosaltres perdem gas i no aconseguim aguantar sota cap concepte el que havíem aconseguit l'1 d'octubre. I la resta ja ho sabeu, no? Quines són les fortaleses que nosaltres identifiquem en aquest llibre amb l'Oriol Junqueras? Primer, el fet de presentar un embat democràtic. Per nosaltres és fonamental que si la taula de negociació no funciona i hem de tornar a reivindicar el que volem, que és votar per decidir què ha de ser Catalunya, aquesta reivindicació, aquesta confrontació ha de ser en forma d'embat democràtic. Nosaltres l'1 d'octubre vam utilitzar la urna com a icona del que estàvem fent. Immediatament vam aconseguir sumar amb nosaltres més gent que va apadrinar el referèndum. El referèndum com a solució política, avui a la societat catalana ho diuen les enquestes, hi ha el 70%, el 80%. Les enquestes diuen que la societat catalana, que la urna... Immediatament l'Estat es va haver d'oposar al referèndum, a col·legis electorals, a paperetes, a urnes, i això, malgrat en algun moment l'independentisme havia dit que els faria perdre, potser no els ha fet perdre, però sí que els ha danyat greument la seva reputació. Per tant, l'embat democràtic o l'embat en contra de l'Estat espanyol, nosaltres el tornaríem sempre a plantejar en termes d'exercici democràtic, de drets fonamentals, de drets humans, d'empoderament democràtic de la ciutadania. L'1 d'octubre hi va haver una altra cosa, per mi, fonamental, unitat estratègica. El que no acabem de trobar en aquests moments, malgrat invertim, i us ho puc dir jo, invertim hores i hores i hores. I jo soc de les que no penso tirar la tovallola. Independentisme ha de parlar, ha d'invertir, ha de veure on és, ha de fer anàlisis, ha de digerir el que va passar a l'octubre del 2017 i ha de trobar un nou objectiu per avançar. Però hi havia consens estratègic, hi havia direcció política, hi havia un objectiu molt marcat a través d'un consens estratègic de les forces del moviment independentista, hi havia una direcció política, i això ens ho hem de dir. Masses vegades es diu que el referèndum va ser autoorganitzat per la societat. No, referèndum hi havia direcció política. Ara bé, també hi havia una complicitat entre les agendes, l'agenda de carrer, de mobilització popular, la gent, i la complicitat amb les institucions democràtiques del nostre país, amb la política institucional. I perquè fixeu-vos que si haguéssim tingut només objectiu i si haguéssim tingut només direcció política, però no hi hagués hagut la complicitat entre el carrer i la política institucional, aquí no hagués passat res. Hi havia una comunió entre els mandats democràtics representats a les institucions democràtiques, al Parlament, al Govern, i també el que volia la majoria de la gent al nostre país. Una altra fortalesa que a mi em sembla fonamental i que ens l'hem de saber i que això ens ha de generar autoestima i que ens l'hem de poder dir, que és l'empoderament de la ciutadania. Què passa aquell 1 d'octubre quan la gent no es queda a casa, sinó que veient com a primera hora del matí la violència policial trencava finestres, portes, col·legis electorals, entrava o arrabassava tot, atonyinava la gent? La gent no es va quedar a casa, es podia haver quedat a casa tot el dia i la gent surt. És evident que la violència policial segurament té un impacte en la participació del referèndum, però la gent decideix resistir, s'empodera, supera l'ofensiva de l'Estat claríssimament, s'aguanten els col·legis fins a les 7 del vespre. Sí? I aquesta força de mobilització popular, d'empoderament de la gent, que no només l'hem vist l'1 d'octubre, que ja l'hem vist després de la sentència també, no? amb altres experiències que hi ha hagut, com el tsunami democràtic, no? En àmbit de mobilització popular, veiem que hi ha un empoderament de la gent. I això ens dona força, ens ha de donar força. Sabem que tenim aquesta fortalesa, no? I és una fortalesa, a més, de manifestada de la millor manera possible. És pacífica, en tot cas,
utilitza la desobediència civil com un instrument democràtic més per fer política, és una agenda claríssima de no violència. Això és una fortalesa que té el nostre moviment independentista. I finalment fem dos apunts que jo crec que també són importants que en siguem conscients. La tecnologia, aquell 1 d'octubre, ens fa guanyar, perquè la tecnologia tenia els millors al nostre costat en l'àmbit tecnològic ens permet donar una resposta quan ens cauen alguns col·legis electorals, que és el famós cens universal que va aparèixer. Va aparèixer un cens universal que tenia totes les dades de tota la ciutadania de Catalunya per poder aguantar el referèndum, per evitar que es fes trampes, perquè la votació fos exquisita, delicada, d'acord amb els requeriments democràtics. La tecnologia, per tant, és un avantatge que sempre hem de tenir present, tot i que és una arma de doble fil. I també ho hem de saber, perquè estem davant d'un estat que té molts més recursos a dedicar en tecnologia i a través del qual nosaltres hem patit espionatge, i ho sabem, ja ho estan denunciant altres empreses internacionals, com aquest Institut del Canadà, que ha descobert claríssimament que estem sent espiats, no? Estem sent perseguits, espiats, tenim espionatge polític a través de les aplicacions, diguéssim, dels mòbils, no? Que és, en fi, els dona molta facilitat de poder-nos seguir. És una arma de doble fil, però la tecnologia, l'1 d'octubre, va ser una de les nostres grans fortaleses i aliades. I finalment també l'organització. L'1 d'octubre és possible perquè existeix una societat organitzada. Hi ha estructures organitzades en forma d'entitats, associacions, però també en forma de partits polítics que vertebren tot el territori. I això també ho hem de dir, perquè s'està instal·lant a la nostra societat massa sovint un discurs antipartits. I no, els partits hi han de ser, perquè volem tenir representació institucional a tot arreu, als ajuntaments, al Parlament, al govern, i els partits també hi han de ser, perquè són la vertebració territorial, moltes vegades de molts anys, més històrica, més tradicional, de la nostra societat, al costat d'evidentment organitzacions socials de la societat civil que tenen moltíssims anys. Per tant, tecnologia i organització són dues fortaleses que també identifiquem com a claus de l'èxit d'aquell 1 d'octubre. A partir d'aquí, què passa a partir del 3 d'octubre? Doncs que algunes d'aquestes fortaleses desapareixen, per exemple, el consens estratègic, l'acord entre el moviment independentista, les forces polítiques del moviment independentista. No vam saber reaccionar, no vam aconseguir tenir un acord el 2 d'octubre sobre què s'havia de fer. No el teníem i no el vam aconseguir tenir-lo. A partir d'aquí, el dia 3 d'octubre, nosaltres comencem a perdre capacitat de lideratge. Anem a reacció de l'Estat. L'Estat aconsegueix imposar l'amenaça a tots els efectes, no? I identifiquem també d'aquell octubre del 2017 una sèrie de factors que ens van clarament a la contra. El primer, crec que també ens l'hem de poder dir, sense que passi res, perquè és un fet real que existeix, que és la manca de participació en el referèndum. Ens quedem a un 43% de participació en aquest referèndum de l'1 d'octubre. Ni tan sols vam arribar als llindars que ens demanarien, no, les organitzacions que validen aquest tipus de jornada electoral. I és lògic que fos així, perquè aquest referèndum va ser intervingut per les forces i cossos de seguretat espanyol. Però també expliquem en el llibre que en el referèndum nosaltres hi vam trobar a faltar la participació de persones que no eren partidàries de la independència. Doncs volíem que hi hagués molta més gent participant i votant que no si calia. Perquè, torno a insistir, la millor manera d'obtenir la independència i la República Catalana és votant, i votant en un marc, en un espai clarament democràtic, en els que som partidaris de la independència puguem defensar amb raons i arguments i amb igualtat de condicions democràtiques i polítiques el nostre projecte, cosa que no podem fer en aquests moments, perquè estem a l'exili, estem a la presó, estem represaliats, per tant, no tenim igualtat de condicions i les reivindiquem. Un espai democràtic, tothom hi ha de poder defensar el que pensa en igualtat de condicions, però és que també ho han de poder fer els unionistes, els que no són partidaris de la independència. Perquè amb aquesta gent volem debatre. A nosaltres la democràcia i el debat polític no ens espanta, tot al revés. Ens estimula a guanyar a les urnes, ens estimula a explicar-nos, ens estimula a fer més atractiu el projecte. I aquesta és una de les altres coses que crec que hem d'aprendre l'octubre del 2017.
no ens convé que l'Estat tensioni en bloc la nostra societat, perquè després les persones que han de participar dient que no volen la independència, que en definitiva també han de legitimar aquest referèndum com a instrument per decidir, es queden a casa. I això ho hem de treballar a fons. Mireu, què va passar durant molts anys a Catalunya, des de que hi ha la crisi de l'Estatut? Que l'independentisme es converteix en el gran moviment de massa, massiu, a les manifestacions, a la simbologia, als balcons, al carrer, a les paradetes, tot és simbologia independentista. Les manifestacions més massives són independentistes. Som hegemònics al carrer en l'àmbit de la mobilització popular. I això està molt bé, ens havíem cregut que no existia ningú més que nosaltres, que érem el moviment, però a partir del 3 d'octubre l'Estat desperta els partidaris, els no partidaris de la independència, els unionistes, si volem dir així, els desperta l'Estat, però els desperta d'una forma hostil. Els amenaça que els expulsarem, els amenaça que les empreses tancaran, els amenaça que això serà la ruïna, els amenaça que no els volem, els amenaça que els hi volem treure drets. I això ho hem de treballar, això ho hem viscut altres. Ho ha viscut Escòcia, quan feia el referèndum, ho ha viscut el Quebec. L'Estat va amenaçar la societat de divisió, la va amenaçar de desintegració, i això ho hem de saber treballar molt bé. Ens va anar molt bé que comencessin a mobilitzar-se els que no eren partidaris de la independència, però el que no ens va anar bé és que es van mobilitzar espantats i amenaçats. I això va provocar una certa divisió a la societat catalana. No, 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 hem de recuperar l'espai democràtic, polític, on es puguin defensar les dues opinions, i un espai que permeti legitimar el referèndum com a instrument per decidir. També vam constatar una altra cosa en aquest octubre del 2017, que ja sabíem, però que també es constata en aquest octubre del 2017, que és que tenim un país que diem a dues velocitats, sí? La independència no és una opció majoritària a tot el país. I això ho diem... Sí, tot el país. I això ho diuen dues persones com Oriol Junqueras. O la independència no és una opció gens majoritària, diguem, on encara tenim molta feina a fer, i ho puc dir jo, que vinc de Vic, d'Osona, de la Catalunya Central, on la independència, en molts llocs, és clarament majoritària. Quan organitzàvem el referèndum, vam tenir problemes per organitzar el referèndum en determinats llocs de Catalunya, els més poblats del nostre país. I és allà on la participació del referèndum també va ser més baixa. Aleshores, aquí tenim molta feina a fer. Hem d'anar en aquestes zones més poblades del nostre país a explicar-los de què va el nostre projecte. Hem d'anar-hi a compartir el que nosaltres diem lluites compartides, els grans consensos del país. Segur que treballant per pagar uns lloguers justos, ens hi trobem molta més gent que no només els independentistes. Doncs hem d'anar a treballar aquestes batalles, lloguers justos, treballar contra la pobresa energètica, treballar per tenir més drets socials, ara en plena pandèmia, treballar per recuperar llocs de treball, per regular el teletreball i evitar els abusos, diguéssim, que s'estan produint, per trobar un permís de conciliació a les famílies quan les escoles hagin de tancar. Tot això són àmbits de lluites compartides que nosaltres compartim com a objectiu amb tantíssima gent que avui encara no sap que és independentista, o no sap que ho acabarà sent, o no sap que la millor manera de defensar els seus drets socials i el seu futur en prosperitat és defensar la independència. I això ho hem de fer a les zones més poblades del país, i això ho constatem també aquell octubre del 2017. Per tant, hem de seguir treballant aquí, per tenir gent, per tenir representació als grans ajuntaments. Una cosa que expliquem en el llibre, els grans ajuntaments del país es van desvincular de l'1 d'octubre, del referèndum de l'1 d'octubre. Se'n van desvincular, començant per l'Ajuntament de Barcelona. De fet, només hi va haver dos grans ajuntaments grans que realment es van vincular a l'organització del referèndum, Sabadell i Badalona. Però no n'hi va haver cap més. I són les grans urbs, les grans ciutats, que avui tenen més ciutadans al nostre país. Tenim molta feina a fer, i això és el que diem. Aquesta és una feblesa que detectem, que sabem que tenim,
i que l'hem de treballar moltíssim. Un altre factor que se'n gira en contra l'octubre del 2017, que ja n'he parlat i per tant no m'hi extendré, és l'ofensiva de l'estat espanyol, no? L'amenaça econòmica, de ruïna econòmica. Arriben a fer un decret perquè les empreses catalanes canvien, no? Recordem-ho tot això, de seu fiscal, diguem-ne, i per tant hi ha un intent d'emportar-se empreses, d'evasió d'empreses, i l'ofensiva és judicial, és policial, en fi, per tant, això de ben segur que ho hem de saber treballar. Aquesta ofensiva de l'Estat acaba arrastrant grans organitzacions del nostre país, en definitiva. Perdem els sindicats. Els sindicats, els grans sindicats de Catalunya, ens van acompanyar en la reivindicació del dret a decidir. I formaven part d'una taula democràtica, i recordeu aquell pacte nacional del dret a decidir que celebràvem al Parlament de Catalunya amb un munt d'entitats del nostre país, i eren allà els dos grans sindicats. Però van arribar l'1 d'octubre dubtant del que estàvem fent, però a partir de l'1 d'octubre i sobretot del 3 d'octubre ens pressionen ells a nosaltres, de que ens aturem, de que, no? Aleshores, hem de treballar, hem de ser molts més en aquests sindicats, fent que s'alineïn, com a mínim, a l'exercici de la democràcia. Evidentment, hi ha una altra feblesa que hem de treballar moltíssim. La majoria de gent del nostre país, un 80% de la ciutadania del nostre país, té una audiència televisiva, de canals de comunicació que estan dirigits directament per les seves empreses mare a Madrid, per un relat clarament dominat per l'Estat aquell octubre del 2017, i per tant són canals de construcció d'un relat que amenaça, d'un projecte que és excloent, que vol restar, que vol anar en contra de la ciutadania del país. I per tant aquí també hem de ser molt més presents en aquests mitjans, ens hem de poder explicar molt més bé, hem de fer arribar el nostre projecte. I finalment l'àmbit internacional, que n'hem parlat una mica abans amb els periodistes. És a dir, a l'àmbit internacional també l'octubre del 2017 ens hi trobem sols. Ningú acaba d'entendre què és el que està passant, què és el que necessitem, que era el mínim, que era protegir la ciutadania fent un exercici, si voleu, de desobediència civil com a instrument democràtic, després d'haver demanat durant anys i panys pactar un referèndum. Aleshores, és evident que hem de fer molta més feina en aquest àmbit internacional. Fortaleses, febleses, amenaces, per acabar plantejant una estratègia amb uns reptes molt clars. Quins són els reptes per nosaltres? Treballar per ser moltes més i treballar per estar molt més preparats davant d'aquests aspectes que ja no ens van funcionar el 2017. Hem de ser molts més, perquè és lògic, és de pura lògica. Encara no hem guanyat cap eleccions ordinàries, no les hem guanyat ni amb el 50% de vot. I no sé si a vosaltres us ho demanen, però quan jo tinc reunions internacionals, és el primer que em demanen, i quan sou, i la demoscòpia, les eleccions com us van, ens hem de poder donar un mandat democràtic que sigui el 50% del cens en unes eleccions, perquè sabem que estem allà i que ho podem arribar a fer. Aleshores, aquest ha de ser un objectiu molt clar, tenir una majoria imbatible. Amb això vull dir que el dia que aconseguim el 50% a les urnes, l'Estat ja acceptarà que hem guanyat? No! Amb això vull dir que ser més és necessari, imprescindible, i ser majoria és el mínim, però que no és suficient això, i ho sabem perfectament, perquè estem davant d'un Estat que no reconeixerà aquesta majoria i que no assumirà el mandat democràtic. I, per tant, ens hem de preparar. Ens hem de preparar per rebaixar la seva capacitat d'amenaçar amb el nostre projecte, que no ens tornin a generar aquella hostilitat que fa que Catalunya es tensi en blocs hermètics, perquè quan ens tensem en blocs és impossible que puguem explicar el nostre projecte, que hi sumem molta més gent. Hem de recuperar el consens estratègic a l'independentisme, i aquest és un repte claríssim. Hem de tornar a generar complicitat d'agendes entre mobilització popular, el carrer i les institucions. Hem de treballar claríssimament en l'àmbit internacional, i abans ho deien els periodistes. En l'àmbit internacional estàvem molt obsessionats en fer diplomàcia o paradiplomàcia. I, en canvi, el que hem de fer en l'àmbit internacional és anar a buscar, sobretot, la societat civil a generar opinió pública i publicada dintre dels propis estats, que ens coneguin, que sàpiguen què volem, com som, què és el que pretenem.
I a partir d'aquí segur que generem una influència molt més directa, com a mínim en l'àmbit de la comprensió de qui som i de què volem, en molts dels estats que considerem prioritaris, que com a mínim ens entenguin. Hem de saber com superar aquesta ofensiva de l'Estat. Hem d'estar molt més preparats. Les nostres empreses, la nostra economia, no pot tremolar quan l'Estat ens amenaça, com ens va amenaçar l'octubre del 2017. Per tant, hem d'internacionalitzar l'economia. L'hem de fer menys dependent de les elites oligopòliques de l'Estat espanyol. Perquè com més independent, com més sobirana sigui l'economia catalana, com més internacionalitzada, com menys dependent del mercat espanyol, menys capacitat tindran de fer-li xantatge i d'amenaçar-la com van fer l'octubre del 2017. Per tant, tenim molta feina també aquí. Tenim feina a governar. I ara tenim entregada, jo crec, el màxim que es pot tenir entregat a nivell polític és la confiança de la ciutadania perquè governem el país. I perquè governem a molts ajuntaments, a moltes institucions democràtiques. I quan l'independentisme governa, quan té a les seves mans aquesta possibilitat, ho ha de fer, sempre s'ha de fer bé, però ho ha de fer més que bé. Hem de demostrar que quan l'independentisme governa ho fa per tothom, servint d'una manera republicana a l'interès general. Servint a tothom, vingui d'on vingui, parli el que parli, pensi el que pensi. Perquè un bon govern que satisfà les necessitats de la ciutadania, encara que tinguem poc marge de maniobra polític i econòmic, però un bon govern que està al costat de la gent, que respon a les seves necessitats, als seus reptes, a les seves il·lusions, al futur, és la millor manera d'interlocutar amb els que avui encara no creuen que la independència sigui l'opció. Per tant, s'ha de governar bé. Mireu els escocesos a través del govern. Van convertir l'opció de la independència en majoritària. Van treure's aquell llaç de que eren intransigents, supremacistes, feixistes, que eren excloents. No. Bon govern. Govern progressista, al costat de la gent. I sobretot... Marta. Perdó, m'he espantat. Sí. Sense corrupció, anava a dir. Vale, Marta, t'anava... Ja he acabat. Ja, t'anava a dir, te sembla bé que donem una mica de pas a preguntes dels assistents? Gemma, ho coordines tu? Sí, tenim ja algunes preguntes demanades. Marta, gràcies per fer-nos un resum de tot el que expliqueu en el llibre. I tenim primer el Robert, en Patrick i en Santiago. Així que, Robert, des de Mèxic, si us voleu presentar breument d'on veniu i qui sou. Gràcies. Sí, doncs moltes gràcies. No, primer de tot, agrair molt a la Marta Rovira l'exposició que ha fet, molt, molt clara, no? I bé, jo estic al Consell Directiu de l'Orfeo Català de Mèxic, soc el vocal d'activitats. El president està aquí, no té la càmera encesa perquè em sembla que estava treballant, el Rafael Vidal. Però bueno, és una institució centenària, com tu ja saps, no? Fundada el 1906. I bé, també soc militar independentista, òbviament, no? Diguem. I des de Mèxic doncs, hem fet el que hem pogut. No? Des de l'ANC, que també hi ha el seu coordinador per aquí, el Vicenç Giral. Des del CDR, que vam constituir també per 1 d'octubre, o des de la CUP també, no? Que també hi ha per aquí el coordinador de la CUP exterior, és un dels que estan aquí connectats. Llavors, bé, des d'aquí, primer de tot, demanar l'alliberament immediat dels presos polítics i el retorn lliure dels exiliats i exiliades com tu, que realment ens toqueu molt el cor, hem plorat, ens hem enrabiat, hem intentat fer moltes coses, no? Nosaltres, al CDR, per exemple, vam fer aquestes xapes, aquesta samarreta, demanant la llibertat dels presos polítics i exiliats, no? I les van vendre totes, vull dir que el públic en tenim també, però segurament no fem prou, no? De fet, el primer objectiu que tenim és arribar a la comunitat catalana de Mèxic, que són 15.000 persones, i no sempre reeixim amb això, i després també tenim l'objectiu, i actes com aquest ens beneficien molt, que tu hagis vingut aquí a parlar, la primera part de la roda de premsa, a la comunitat, diguem-ne, mexicana, no? Diguem al conjunt dels mexicans i mexicanes, perquè és complicat a vegades fer-nos arribar aquest conflicte aquí, no? I bé, dit això, doncs, i molt d'acord amb moltes coses que has dit, volia fer tres preguntetes.
molt breus, més aviat d'actualitat, perquè amb la diagnosi que has fet jo estic d'acord, no? A mi quan, jo no soc del teu partit, però quan hi ha gent que diu que Esquerra Republicana no és independentista, em fa molt de riure, perquè pues, sí que ho és, no? Diguem, ja fa bastants anys. Però bé, bueno, la pregunta primera és a què en dieu aquesta proposta que ve de l'Assemblea Nacional Catalana de que compartiu tots els partits polítics independentistes uns punts del programa per les properes eleccions, que haurien de ser, bueno, no sabem si al març, al setembre, però que seran aviat. I també de l'altra proposta de l'Assemblea Nacional Catalana de que el diguem-ne, serveixi d'alguna manera el recompte de vots per tornar a la via unilateral, no? És a dir, si les properes eleccions hi ha una majoria de vots a les candidatures independentistes, diguem-ne Junts pel Cat, Esquerra i CUP, si es podria, diguem-ne, quin seria el full de ruta? Aquesta seria la primera pregunta. I la segona, també molt d'actualitat, ja et dic, perquè podríem estar parlant hores sobre tot el que has explicat, però no vull donar temps a la meva gent a preguntar i estic d'acord amb moltes coses de la diagnosi que has fet. És una qüestió molt puntual de l'última... Sobre la qüestió del indult a los presos políticos. Esteu més per l'amnistia, no? igual que nosaltres, a la CUP, però m'agradaria saber la vostra postura i també com queden els exiliats amb aquesta proposta, és a dir, si d'alguna manera també els afecta, no? La proposta d'indult. I bé, després només dir que jo estic segur que a les properes eleccions traurem més del 50%, perquè jo crec que totes les forces independentistes pujaran i que la base està eixamplant. Una prova molt petita és la meva corrent política, anticapitalistes, que ha marxat de Podem i que està a la CUP, i per tant suposo que guanyarem. Tranquils que guanyarem. Gràcies. Vale, intentaré anar ràpid, però contestar-t'ho tot al mateix temps. Sí, estic molt d'acord, diguem-ne, que amb la proposta que deies de l'ANC, la primera, que compartim, diguéssim, uns punts del programa electoral. Crec que ja és hora, o sigui, ja hem de passar a la propera etapa, l'independentisme. Ha sigut molt dur aquests últims 2-3 anys, diguéssim, no? Repressió, resistència i recuperació. Hem d'anar a la R de recuperació, tornar a entomar la iniciativa i ens hem de fixar un objectiu en aquestes eleccions. Sí, i soc partidària. El que no faré serà mullar-me públicament, perquè llavors ja començarem amb el peu girat, sí? I el que vull és respectar i preservar els mínims espais de recuperació de confiança que hi ha entre nosaltres i de debat estratègic. Però ens hem de posar d'acord, perquè és l'única manera d'avançar. I això ho vam aprendre, ho hem hagut d'aprendre de l'1 d'octubre. Per tant, a favor. Val? Segona pregunta que em feies. Retorn a la via unilateral. La primera cosa és, què vol dir exactament això? Què vol dir exactament això? Que a mi que m'ho expliqui algú, diguem-ne. Perquè la via unilateral sempre hi és allà, no és que hi haguem de retornar. A mi, via unilateral, és a dir, al final són a mi m'agrada parlar d'embats democràtics, perquè crec que ens defineixen molt bé i que immediatament, diguéssim, siguin accions de desobediència civil, agenda no violenta, un embat democràtic és un instrument per fer avançar políticament els teus objectius, no? Nosaltres ho expliquem també en el llibre amb l'Oriol Junqueras. La nostra aposta és que la independència s'ha de poder fer mitjançant un referèndum. I aquest referèndum pot arribar per dues vies. La primera és la negociació i el diàleg amb l'Estat espanyol, que hauria de ser la via normal, hauria de ser la normal, la democràtica, la política, però a l'altra banda de la taula ja ens sembla que s'hi asseu una part que no té voluntat política d'arribar a aquest acord. Sí? No per això hem de deixar d'explorar aquesta via. I això també ho expliquem en el llibre. Nosaltres som partidaris del com millor, millor. No del quan pitjor, millor. No, no hi creiem en el quan pitjor, millor. Per això vam investir el Pedro Sánchez. I a les seves paraules, a ell ara li demanem fets. És ell que té la responsabilitat de demostrar si realment és possible una negociació política del conflicte polític que existeix a l'Estat espanyol. Sí? Nosaltres creiem que aquesta estratègia del com millor, millor, que l'expliquem en el llibre, és la millor per nosaltres, només faltaria. I consisteix en el següent. Quan hi ha un govern progressista
que realment el que fa és generar una expectativa respecte a Catalunya, que després no acaba complint, l'independentisme creix. I aquesta és una opció que hi ha al damunt de la taula. I l'experiència es diu Estatut d'Autonomia. Per què? Perquè acaba fent obrir els ulls a molta gent que és impossible pactar democràticament, políticament o de forma progressista amb un govern a l'Estat espanyol i que no hi havia, no és possible. Per tant, hi ha molta gent que fa el pas cap a la independència. Però és que, a més, a part de generar aquesta possibilitat, generem la primera possibilitat, que és que hi hagi un govern que realment vulgui explorar i fer real la via del diàleg. Ens costa creure'ns-ho, perquè l'experiència també ens diu que no ha estat així. No som ingenus ni ho volem ser, però per nosaltres no quedarà. Aleshores, si fracassa la mesa de negociació del conflicte polític, que aquí és on vull anar a acabar, hem d'estar preparats per la via unilateral, desobediència civil, embat democràtic, confrontació intel·ligent. Digue-li com vulguis, home, però si estem dient tots el mateix. Per què utilitzem paraules per restar entre nosaltres, els independentistes? Que això s'ha d'acabar. Per què usamos paraules per restar entre nosaltres, els independentistes? No lo podremos hacer. Per a mi la resposta... Demanaré que estiguem preparats i que siguem una majoria imbatible per guanyar definitivament. Això és el que diem nosaltres en el llibre. Per tant, la conclusió quina és? Si estem d'acord, però posem-nos a la feina i no utilitzem la via unilateral o la desobediència o la confrontació o l'embat democràtic per desgastar-nos entre nosaltres, perquè així segur que no avancem. La tercera pregunta és molt fàcil. L'indult no està en la nostra cartera, diguéssim, de propostes. No, l'indult, ja sabeu què és l'indult, és una mesura de gràcia, després que t'hagin condemnat, recondemnat, que t'hagin fet un judici de valor, d'un judici de penal, que t'hagin empresonat. No, aquí no s'ha comès els delictes pels quals han estat condemnats els nostres companys. No hem utilitzat la violència, mai. Ni mai ho farem per defensar les nostres idees i la nostra opció política. I se'ns ha condemnat per això, per haver utilitzat la violència. Jo segueixo imputada de rebel·lió. La rebel·lió és utilitzar la violència amb uniformats. Va, home, va. No? Aleshores, no podem acceptar l'indult, perquè és acceptar una condemna d'una cosa que no hem fet. Sí? Aquesta és la proposta del govern espanyol, que vinguin a la mesa de negociació i l'expliquin. I nosaltres donarem l'opinió. Immediatament posarem l'amnistia sobre la taula. Perquè com que existeix una causa general contra l'independentisme, l'única solució possible antirepressiva es diu amnistia. És l'única. Perquè permet amnistiar a tots els encausats. És igual que la reforma del Codi Penal, que també ara posen sobre la taula. Volen reformar el delicte de sedició. I jo pregunto, i els nostres companys que estan acusats de revelació de secrets, de malversació, de desobediència... no? Per tant, no sé si són solucions, en tot cas són parcials, són les seves propostes, però nosaltres estem recollint signatures per exercir el dret de petició d'una amnistia i jo crec que hem d'anar per aquí, és la nostra proposta antirepressiva. Una altra cosa, els represaliats, malgrat el que evidentment ens comporta estar represaliats, volem que la nostra situació sigui una inversió política. El pitjor que ens podria passar és que no sapiguéssim aprofitar el que ens està passant políticament. Sí? I això ens ho hem de repetir tots, perquè jo puc assumir tot el que m'està passant a nivell personal si ho puc canalitzar com una inversió política pel futur del nostre país. Per tant, ens hem de posar d'acord, hem d'avançar, la repressió ha de ser una inversió i ja està. Gràcies. Tenim 5 preguntes més, així que demanem a tothom, sisplau, que sigueu el més breu i que puguem avançar. Ara li toca en Patrick, després Santiago, Sergi, Rafa i Esteve. Patrick, doncs. I si les feu totes seguides? I així jo tampoc no m'enrotllaré tant a les respostes. Us sembla bé? Jo ja prenc nota. Doncs, si ho vols fer així, perfecte. Gràcies. Doncs endavant, Patrick, després en Santiago, Sergi, Rafa i Esteve. Molt bona tarda a tothom, doncs soc en Patrick.
nascut a Marsella, des del final de juliol he marxat de Barcelona per tornar provisionalment a Catalunya del Nord, concretament a Bages, a 15 minuts de la frontera. Soc militant d'Esquerra Republicana de Catalunya i també formo part, soc membre del Cercle, del Centre Català de Luxemburg, perquè hi ha alguna possibilitat que a finals d'any o a inicis de l'any que ve que pugui mudar-me pels professionals a Luxemburg i molt content de per Malta i també tot el meu afecte per Amèrica Llatina i que deixaré al chat el meu correu electrònic perquè m'inclogueu les activitats de cada xarxa, etc. Doncs tinc dues preguntes. Primer, Malta, i aquesta pregunta està dirigida també als companys del partit i també de la CUP que estan aquí. Si creus que una cosa que pot ser benèfica per a l'independentisme seria que hi hagués com una rèplica catalana al que hi ha al País Basc amb Euskal Herria Bildu, sigui un espai d'Esquerra Nacional Popular que reunís diguem, un sector en les àrees socials democràtiques socialistes que allà Euskal Catalunya i aquí Catalunya, nosaltres Esquerra Republicana i també un sector més anticapitalista allà Soltu i aquí la CUP, si què penses? I també quina influència creus que tindrà la negociació dels pressupostos i amb el filatge que la COP és clar del PSOE cap a una negociació amb Ciutadans i creus que això pot acabar conduint-nos finalment a posar-nos als congressos de ciutats al camp del no i si al final Pedro Sánchez acaba pactant els pressupostos amb Ciutadans, doncs que ja no ens tingui en compte per acompanyar-lo i que això, evidentment, posar davant de les seves responsabilitats als comuns. A veure què fan, si fan realment d'alternativa esquerrana, republicana, progressista i de debò plurinacionalista a PSOE. Gràcies, Santiago.
Gràcies. Doncs no sé si et sembla, Marta, perquè ja després potser no ens en recordarem massa del què. Fem la pregunta d'en Sergi, ens respons i després fem una altra ronda, us sembla, per no allargar tant. Doncs si us sembla, en Sergi, que pregunti ara i passem a les respostes i després continuem amb en Rafael i l'Esteve i la continuació. Molt bé, moltes gràcies. Em sentiu, oi? Soc Sergi Marzàbal, soc el creador de la xarxa de Catalans al Món, que és la que agrupa més catalans a l'exterior, i estic ara mateix a São Paulo. Primer de tot, Marta, m'agradaria oferir-te i agrair-te l'esforç personal que feu als exiliats, sobretot agrair-vos molt, molt, molt profundament el fet de tot el que esteu patint perquè nosaltres puguem votar, i això no us, crec que no us ho podrem pagar prou mai. Vale? Us agraïm personalment molt. Des de Catalans al Món hem fet moltes iniciatives per donar suport als presos polítics i per donar visió al món de la injustícia que estem tractant. Respecte al que has dit, jo una mica opino que amb el Santiago no es pot descuidar cap dels fronts. El front d'ampliar la base, el front de unitat estratègica, el front de... Hi ha moltes maneres d'actuar, no? Com deies tu, d'utilitzar la repressió políticament, que crec que és una de les vies importants. Però em sembla que hi ha una cosa que Esquerra no esteu fent gens bé, que és el tema d'explicar la vostra prioritat en eixamplar la base. Tothom que ha passat per aquí d'Esquerra, jo li he dit el mateix. Crec que la prioritat no és en cap moment eixamplar la base. Hi ha altres prioritats absolutes i et diré per què. Em sembla molt bé el d'eixamplar la base. Òbviament, estem parlant de democràcia i de votar i és importantíssim tenir base, però no pot ser la prioritat. Primera, perquè els mateixos catalans independentistes no entenen que aquesta sigui la prioritat i això ho podreu veure amb el resultat electoral. Però sobretot, perquè encara que tinguem el 60 o el 70%, Espanya s'ho passarà pel forro dels collons. Ho sento, jo parlo així, eh? O sigui, encara que fóssim el 70%, Espanya li seria igual, perquè no estem parlant d'un país democràtic. Estem parlant d'una colla de feixistes que només entenen la violència, los cojones y los toros. ¿Vale? Aleshores, apostar només per això em sembla un error. Em sembla molt més important, personalment, la unitat estratègica. Per què? Perquè la desunió estratègica és la que destrempa els independentistes. I molta gent t'ho podrà dir. ¿Vale? És a dir, el fet de que tinguem més picabaralles entre els independentistes, que problemes ens causen a l'estat espanyol, és molt greu. És molt greu. Per mi, el prioritari és això, ¿vale? És l'unitat estratègica. No dic que no s'hagi de recuperar o s'hagi d'assemblar la base o s'hagi de fer... Vale, però la prioritat ja hauria de ser una altra, entenc jo. I crec que Esquerra Republicana no ho esteu sabent explicar. Vale? I crec que això és un problema i m'agradaria que m'ho expliquessis. De nou, moltes gràcies pel vostre esforç. Vale, començo pel principi, que em sembla que ha sigut el Patrick, sí? Bueno, jo crec que el cas del País Basc, diguéssim, n'hem parlat moltes vegades amb molts companys i companyes del País Basc, perquè evidentment hi ha relacions de complicitat des de fa molt de temps, l'esquerra independentista, basca, en fi, a tots els espais. Ara mateix ells estan en una altra agenda, sí? Tenen la proposta aquesta del PNB, que és el partit majoritari que guanya les eleccions, de reformar l'Estatut, de fer un nou Estatut, diguéssim que això s'ha paralitzat, i quan nosaltres parlem amb ells sempre parlem de, bueno, hi haurà algun moment en què segurament podrem sincronitzar agendes, no? I estem aprenent uns dels altres d'alguna manera, sí? Aleshores, bueno, jo els veig en una agenda política i crec que els hi he, no sé, n'hem parlat moltes vegades amb ells, de quan estàvem nosaltres més o menys cap a l'any 2005-2006 fins al 2010. Que estan, hi ha una majoria basca, nacionalista, intentant trobar un encaix honest i sincer a l'estat espanyol. Bueno, i al final, en funció de quines expectatives no s'acabin complint, jo crec que al final s'acabarà visibilitzant que també només tenen una opció, una alternativa, que és abraçar la independència. Però jo crec que estan en aquest moment del procés, amb això barrejat amb una reivindicació del dret a decidir, que, bueno, que jo crec que ara està més a mans de Bildu que no pas del PNB, perquè va abandonar la bandera del dret a decidir
en el seu moment, després de l'intent de l'Ibarretxe. Per tant, bueno, hi ha punts de sincronització d'agenda, però crec que estem en moments una mica diferents ara mateix. No? Pressupostos generals de l'Estat. Ves que és responsabilitat del govern espanyol què fa amb aquests pressupostos, no només a nivell de correlació de forces i de majories, amb qui els vulgui aprovar, sinó com els projecta. Quines solucions de sortida de la crisi social i econòmica contenen aquests pressupostos? Com de diferents seran de la sortida de la crisi que van plantejar el 2008, amb retallades, amb gens d'inversió, diguéssim, pública en els pressupostos? Bueno, que, escolta, no parlem tant de pressupostos, que ens ensenyin què hi ha. Nosaltres, evidentment, no estem allà esperant a negociar uns pressupostos. Primer que s'expliquin. Després veurem què és el millor pel país. I crec que aquí hauríem de tenir capacitat per ser prou madurs políticament per veure si aquests pressupostos contenen instruments que poden fer sortir de la crisi Catalunya en molts aspectes que ho necessiten en aquests moments, perquè ells tenen la clau de la caixa. La continuen tenint. No tenim sobirania pressupostària ni econòmica. Per tant, escolta, que presentin el projecte, ens l'estudiarem, el mirarem i veurem què fem. Ciutadans, jo crec que Ciutadans tenen el suport gratuït de Ciutadans ara mateix, però això no ho triarem nosaltres. El que no farem nosaltres és aprovar uns pressupostos perquè no els aprovin amb Ciutadans. No, nosaltres ens mirarem els pressupostos, mirarem si són bons pel nostre país, què més s'ha de reivindicar en l'àmbit d'aquests pressupostos generals de l'Estat i ja està. Tampoc no m'agradaria barrejar pressupostos, que és un element conjuntural, instrumental, pressupostos generals de l'Estat, amb la mesa de negociació del conflicte polític i amb la reforma del Codi Penal i amb els indults. Per nosaltres són coses absolutament diferents. La mesa de negociació del conflicte polític existeix i funciona i realment podem debatre d'autodeterminació i amnistia, o ja ho hem dit moltes vegades, o per nosaltres no tindrà sentit, diguéssim, el suport que estem donant o que vam donar en el seu moment d'investidura al govern espanyol. Per supost, és una altra cosa. Són dues qüestions diferents. De fet, si la mesa de negociació del conflicte polític és real, ha de quedar aïllada de tots aquests aspectes més conjunturals de la política. Sí? Veurem, no ho sé. Veurem, pot ser que acabem en el no, molt forçosament. Veurem l'embat una mica que va fer Unidas Podemos fa 15 dies, si no ho recordo malament, dient no estarem en uns pressupostos amb Ciutadans. Veurem si això és real o és l'excusa per començar a construir, com que Esquerra Republicana o els partits, diguéssim, nacionalistes són molt exigents, al final ho hem de fer amb Ciutadans. Escolti, si van a buscar Ciutadans, són uns pressupostos de dretes, amb receptes neoliberals, claríssimes, i ja no només estan dient Ciutadans, sinó que estan dient també d'anar a buscar el PDeCAT i el PNB, no? I això són polítiques de dretes. Però no hi serem en uns pressupostos on hi hagin receptes de dretes per sortir de les crisis en les que estem. I això ja els hem dit, no cal que ens truquin. Que ens enviïn el projecte, l'estudiarem i mirarem si són bons pel país o no, i després farem el nostre posicionament. I si volen el suport gratuït de Ciutadans, doncs és la seva responsabilitat, no vull dir problema, ja s'ho faran. Després venia el Santiago. La primera reflexió la compartim, que és la de buscar suports a tots els àmbits, diguéssim, de treballar tots els àmbits, els hem de treballar i hem de ser i els hem de treballar, amb això estic absolutament d'acord. Rajoy versus Pedro Sánchez, ja ho veurem. Ja veurem qui farà més independentistes. Ja ho veurem. Que és el que intentava explicar quan he dit l'estratègia del com millor, millor. No sé si va fer més independentistes el Rajoy o el Zapatero amb la història de l'Estatut d'Autonomia. No estic tan convençuda que qui fes més independentistes fos Mariano Rajoy. No estic tan convençuda, perquè quan, insisteixo, quan hi ha un govern progressista que genera unes expectatives a Catalunya, a la ciutadania de Catalunya, quan li dona un projecte que és incapaç de mantenir per valentia política, que és incapaç de mantenir per 4 vots que vol esgarrapar a la dreta espanyola, l'independentisme fa un salt radical. I ens podem trobar en una cruïlla d'aquestes característiques si la mesa de negociació del conflicte polític no està a l'alçada dels consensos majoritaris de la nostra societat. I quan em refereixo a aquests consensos, em refereixo al 70-80% de suport a favor d'un referèndum. Ja veurem què passa.
quan aquest govern, que es fa dir el més progressista de la història de l'Estat espanyol, decep una altra vegada els grans consensos de la majoria de la nostra societat. Ja veurem qui és el que haurà fet més independentistes. Per altra banda, un govern que no fos aquest govern progressista també hagués permès un govern trifachito, no? És a dir, PP, Ciutadans i Vox. I això segur que no era bo i segur que no portava independentistes. Molt diferent d'un govern del PP, diguéssim, perquè un govern trifachito hagués acabat arrabassant els drets més fonamentals, els de les dones, els dels treballadors, els dels independentistes. I, per tant, escolta, preferir per preferir, nosaltres anem a buscar la majoria progressista que diu que vol resoldre conflicte. Que ho demostrin. Que ho demostrin. Per tant, aquesta és la nostra estratègia. Potser estem equivocats, però ens sembla que és millor. Què va passar amb Junqueras i Puigdemont? Això ho podríem elevar, diguéssim, a la quinta potència. Què va passar amb Junqueras, Puigdemont, Forcadell, Dolors Bassa? Què va passar amb Jordi Turull, Josep Rull, Quim Forn? Què va passar amb Meritxell Serret? Què va passar amb Toni Comín? I després la segona fornada, no? Què va passar amb la Rovira? Bueno, l'Anna Gabriel, que està per aquí entremig. Què va passar? Bueno, doncs que van fer el que van poder, bonament el que van poder. I que, en bona part, les decisions que van prendre davant de la repressió política que començàvem a veure, a notar i a intuir, de veritat, les van prendre més des d'un punt de vista personal, tots nosaltres, que no pas amb una estratègia política. I això és el que hem de saber resoldre, ostres, ara que ens torna a venir més repressió. Estem a hores d'un nou cop de la repressió espanyola, de quedar-nos sense president de Catalunya, d'inhabilitar el president Quim Torra. Estem a hores d'això. Jo sóc de les que penso que ens hem de preparar per la inhabilitació. Si no n'hi ha, escolta, ja decidirem què fem, però ens hem de preparar per la inhabilitació i podem estar a hores d'aquest escenari. Potser surt demà aquesta sentència. De fet, avui arribava per diverses fonts periodístiques que això anava demà. I és aquí on nosaltres ens hem de posar a prova. No ens quedem encallats en el passat, en el que va passar i el que va deixar de passar. I, escolta, vam fer coses que no vam saber actuar prou bé, no les vam fer prou bé, aprenem-ne d'això. I com n'hem d'aprendre? Ostres, si ve un nou cop de repressió i afecta el president del govern de Catalunya, és que hem de tenir un acord. És que és el nostre deure i la nostra responsabilitat. És que no hauríem de sortir d'una punyetera reunió fins que tinguéssim un acord, ostres. I encara no està passant. N'hem fet moltes de reunions i hem debatut molt aquesta vegada. En contra d'altres ocasions en què ni tan sols ens vam asseure. Llavors tothom va al Parlament i fa el seu posicionament i sortim tots dividits. No pot ser que encara avui no haguem après que la millor solució a la repressió política és contestar-la políticament amb un acord unitari. I això ens ha de fer reaccionar. Ens queden hores. I vull ser optimista, i vull tenir esperança, i no penso tirar la tovallola. Ens cal un acord polític per respondre políticament i unitàriament contra una nova expressió de repressió política. Per tant, tot el que va passar al passat va ser molt complicat. I ho he dit també abans, jo crec, quan estàvem els periodistes, som una generació de catalans que el nostre ADN ha esborrat possiblement alguns dels efectes de la repressió que ja havíem patit, i ho han dit alguns periodistes, en el franquisme, en el postfranquisme. Sí, doncs n'hem hagut d'aprendre, tu. I si l'aprenentatge està ben invertit, és una inversió, és futur, és saber-ne. Per tant, no em vull encallar en el passat. Tots vam fer coses, tots vam dir coses, no vull encallar a veure qui va fer més, qui va dir menys, qui va fer més. No serveix. De què serveix aquest debat públic? No serveix de res. Superem-lo d'una vegada, en forma d'aprenentatge, i tornem-hi, perquè encara hem d'acabar de consolidar la victòria. Llavors, no ho sé, no sé si serveix la resposta, però jo crec que ho hem d'assumir tot com un aprenentatge. El Sergi, t'agraeixo l'agraïment, diguéssim, però el que hem fet, ho hem fet amb convicció. Jo ho tornaria a fer i segur que ho faria molt millor, però ho tornaria a fer. I ho he fet pel país i pel dret que té el país,
de construir-se a si mateix millor i de tenir futur i oportunitat. Per tant, no ho sé, és la repressió, si la jugues políticament, si l'enverteixes políticament, té sentit i és útil. Si no, doncs, bueno, personal, un exili a nivell personal per mi no té massa sentit. No es pot descuidar cap front, amb això també ja hi coincidim. I després és que jo almenys no ho he dit mai que l'única prioritat d'Esquerra Republicana sigui eixamplar la base, una expressió que no sé què vol dir i que no la faig servir. Em sap greu. Jo el que dic és que hem de ser una majoria imbatible i crec que ho he dit també. La majoria imbatible no ens garantirà guanyar. Però és lògic. És que per guanyar no hem de ser menys, és que hem de ser més. És que és de lògica aplastant. I no només estic dient això com a prioritat. He vingut aquí i he dit moltes prioritats. Moltíssimes més que ser més. Moltes més. Moltes més. Per anar a un nou embat democràtic ens hem de saber respondre moltíssimes més preguntes, a part de voler ser molts més, que crec que, ostres, avui ningú contradiu que hem de ser més. Tothom, més o menys amb la boca petita, ho assumeix que per guanyar hem de ser més. Ja està. Que ser més ens donarà la victòria? No. Hem d'estar més preparats, hem de saber superar els esculls i les amenaces que significa l'Estat, hem d'haver convençut a la comunitat internacional, hem de tenir complicitats en aquesta comunitat internacional, hem d'haver treballat àmbits, sobretot l'econòmic, el sindical, en els que no hi som, hem d'aparèixer tots els mitjans de comunicació, hem de fer el projecte integrador i atractiu, no hem de deixar cap ni marge de maniobra a l'Estat. He dit moltes coses que s'han de treballar, a part de ser molts més. Per tant, Esquerra Republicana està treballant tot això. Tot això. Nosaltres, quan preparem unes eleccions municipals, per exemple, la prioritat saps on la marquem realment? En aquelles zones on l'independentisme té menys adeptes, perquè ens sembla que és una prioritat treballar aquelles zones on l'independentisme avui és una minoria i explicar el projecte aquí per poder entrar als ajuntaments i per fer que en el proper embat democràtic les grans institucions del país hi siguin totes, que no ens en falli ni una, no? I això no és ser més, és fer el nostre projecte més plural, més divers, més fort, més ric i que arribi a tot el país, a tot el territori. Fer les coalicions de govern que toquen, les independentistes. Volem ser l'alternativa al PSC, claríssimament en aquestes grans ciutats. I estem treballant en això des de fa anys i panys, anys i panys. I ho hem demostrat. L'últim any Esquerra Republicana és l'únic partit que ha aconseguit guanyar el PSC en 3 eleccions. A les municipals de 2 grans ciutats, a 2 feus històrics del PSC, Lleida i Tarragona, i a les espanyoles, 2 vegades consecutives. I això vol dir ser més a les urnes, però ser més als territoris més hostils del país. I vol dir ser més a les lluites compartides, on compartim ideals i objectius amb molta altra gent. I ja està. És que ser més no és fer anar una màquina i no, és que és treballar i pencar i vinga, i som, i marcar-nos aquests reptes. Aleshores, no sé per què se'ns ridiculitza d'aquesta manera, amb la feinada que estem fent i que no deixarem de fer perquè volem guanyar d'una punyetera vegada. Esquerra Republicana no està donant només un missatge i marcant una sola prioritat de què hem de ser més. És importantíssim ser més, però és que això no ens garanteix ni una majoria del 50%, ni del 60%, ni del 70%, ens garanteix que guanyarem. No, hem de rebaixar l'hostilitat, hem de treballar la comunitat internacional, hem de generar complicitats, hem d'entrar en terrenys on som clarament hostils a nivell sectorial. Bueno, tot això és el que jo he vingut a explicar. Tot això, Esquerra Republicana, no ho farà sol, si som un granet de sorra. O ens posem d'acord amb la resta del moviment independentista, o no farem res. Marta, perdona que interrompeixi, no discuteixo, tot el que estàs dient estic d'acord. Ni nosaltres ni ningú. El consens estratègic, i ho he dit al principi, és la fortalesa que ens va permetre guanyar l'octubre. Estic absolutament d'acord amb el que dius. L'únic que estic dient és que crec que no ho esteu explicant bé. És a dir, per tapar, saps el llençol, per tapar-te el nas et descobreixes els peus? Doncs crec que l'Esquerra Republicana el que està fent és això ara mateix, que és per assumir i per arribar a més gent, està destapant-se els peus i no està sabent explicar aquesta estratègia a molta gent. I això està passant. I és una advertència, que us faig, no és una crítica, és una advertència perquè crec que s'estan perdent vots i suport per això.
Bueno, però els vots i suports que devem fer a nosaltres deuen anar a una altra organització independentista, oi? Marta, tenim 3 persones esperant, perdona, perquè si no, no ens deixarem preguntar. Esquerra Republicana, i jo ho sé perquè en soc la secretària general i, per tant, tinc estudis qualitatius i demoscòpia, van a parar altres organitzacions independentistes. El nostre objectiu no és anar a buscar aquests vots. El nostre objectiu és superar les nostres pròpies fronteres, les d'Esquerra i les del moviment independentista. Superar-les. Nosaltres el que volem són vots unionistes. No ens trobareu en batalles internes, no ens trobareu en debats interns, no ens trobareu volem fotre el vot de l'independentista del costat. No, no anem a aquesta lliga. Amb els independentistes, amb qui ens sentim còmplices, volem unitat estratègica i volem objectius per avançar. La nostra mirada, que potser en un àmbit independentista pot no entendre's, va adreçada a buscar més gent fora de les nostres pròpies fronteres. I crec, sincerament, que Esquerra Republicana amb això pot estar renunciant a un vot i en pot assumir un altre de molt volàtil, però és el que cal fer per guanyar. És el que cal fer perquè en el país la independència sigui majoritària. I potser ens arrisquem moltíssim a les eleccions i ens arrisquem fent fitxatges que són lideratges de gent que ha d'acabar pujant aquest carro. Però ho continuarem fent perquè estem convençuts que el nostre projecte encara ha de créixer més i més, en persones, en riquesa i en pluralitat. Per tant, és marca de la casa. Ara sí, merci. Tenim 4 preguntes més. Primer en Rafa, després l'Esteve, en Joan Berni i una pregunta del Jordi. Bona tarda, bona nit. Si m'escolteu? Sí, perfecte. Soc en Rafael Vidal, president de l'Orfeo Català de Mèxic. Crec que veritablement tens molta raó en molt d'allò que dius, però jo tinc, bueno, tinc les idees molt semblants. Entre elles és mirar de que els unionistes, bueno, els unionistes separatistes, vull dir els que volem la separació d'Espanya, mirem de deixar de banda el cognom. El que voldria dir que jo sóc d'Esquerra, però ho haig de deixar de banda. Donar confiança a la gent catalana, a la gent que ho vol. Crec que hi va haver molta gent que va tindre por per anar a votar. Llavors miraríem de que això no torni a passar. I després, mirar que no hi hagi trets entre trinxeres dels partits que volem la independència, no ens fem la punyeta, o sigui, hem de mirar per un sol camí, portem tots un sol nom que es diu Catalunya. Mira, el PIB d'Espanya, la deuta d'Espanya en relació al PIB és del 170%. I això no ho he escoltat a cap puesto. Catalunya deu el 34%. Suïssa deu el 43%. Seria millor que Suïssa. O sigui, ens hem de posar a treballar d'una manera, explicar les coses de tal manera que siguin substancioses, que la gent les pugui palpar. Són dates que no les he escoltat a ningú. Jo les he anat a buscar a l'internet, i dius, coño, o sigui, Espanya és un barco molt gran. Només deu el 170% del PIB. I nosaltres som un petit remolcador. Però bueno, ja deixem-lo anar, coño, perquè això no en sortirem. Ens hem de desfer de la mare que tenim amb aquest barco tan gran que se'n diu Espanya. Estic d'acord amb molt del que dius, però bueno, volia fer aquestes petites mencions de donar confiança a la gent perquè vagi a votar. Sí, perquè potser hi va haver molta gent gran que per por de perdre la subvenció que se li dona per vellesa no es vol separar d'Espanya perquè diu, perdré el dret a tindre una jubilació. S'ha de donar confiança al poble
i mirar de deixar a banda els cognoms de tots els polítics que volem la independència de Catalunya. O sigui, formar una colla unida, que no hi hagi trets entre trinxeres. Gràcies. És tot. Records a tots. Gràcies. Ara teníem la paraula de l'Esteve. Esteve? Hola, soc l'Esteve Teixidor, estic a l'Equador ara en aquest moment. El problema de parlar més tard és que molta gent ja diu moltes coses, però jo no me'n puc estar de donar-vos les gràcies, de veritat. Tota la gent que ha criticat els polítics abans de l'1 d'octubre, jo m'he rebotat perquè encara que s'hagin pogut fer errors, es va fer molt bona feina i és una feina que el temps dirà què tan important ha estat. Quan siguem independentistes, ho veurem. Quan siguem un país independent i haguem de fer un referèndum sobre qui ha estat millor per l'independentisme, si el Zapatero o el Rajoy, jo votaré per Rajoy. La feina de Rajoy ha estat, de M. Rajoy, ha estat immillorable, impagable. L'única cosa que nosaltres hem de fer és no trencar-la. I és el que moltes vegades fa a l'independentisme. Rajoy i el PP crea independentistes i moltes vegades l'acció dels independentistes fa que aquests independentistes es desmoronin. Llavors, jo crec que no pot tornar a passar mai més el que va passar en aquestes últimes eleccions municipals. Això no pot tornar a passar. El pastís s'ha de dividir, s'ha de partir abans. No pot ser que després es pacti amb el PSC. Això és imperdonable. Una altra cosa que us volia dir, i que penso que és important, els països que s'han independitzat fins ara han estat països que han aprofitat la feblesa del país troncal, no? És el que va passar a Irlanda, que es va independitzar d'Anglaterra quan Anglaterra estava molt malament. Els països de la URSS es van independitzar de la URSS quan la URSS estava molt malament. Txecoslovàquia es va independitzar de l'imperi austro-húngar quan l'imperi austro-húngar es desfeia perquè estava molt malament. Llavors, jo penso que hem d'estar molt atents a quan Espanya estarà molt malament. I de qualsevol manera, no estic segur que l'estratègia de votar un president per buscar l'estabilitat d'Espanya sigui l'estratègia millor. Ho dubto. Evidentment, el que has dit, Marta, m'ha semblat molt intel·ligent i és un punt de vista que jo no contemplava, que és... Nosaltres tenim aquesta estratègia, perdrem vots d'Esquerra Republicana, però s'aniran a altres bandes de l'independentisme. Nosaltres volem buscar unionistes. No ho havia pensat. Pot ser bona estratègia i pot ser que funcioni. Des d'aquest punt de vista, doncs, un vot de confiança. Però tinc una pregunta, després d'aquestes reflexions, que per mi és important. És veritat que després de l'1 d'octubre algú del govern espanyol va trucar per dir que si no es feia enrere hi haurien trets i morts als carrers de Barcelona? Gràcies, Esteve. Passem a la pregunta d'en Joan Berni, després la del Vicenç. Tanquem amb una pregunta que en Jordi també ens demana que la fem i pel tema del canvi d'horari, sapigueu que és molt tard a Europa ara mateix i que li estem demanant un gran esforç a la Marta perquè ens hem allargat una miqueta. Perdona, però hi havia moltes preguntes i molt d'interès, així que, si us sembla... farem aquesta última ronda. Llavors li donem pas a en Joan, després en Vicenç i tanquem amb la pregunta en Jordi. Gràcies. Bona nit, Marta. Soc en Joan Berni, president del Casal Català de Quito. I bé, donar-te les gràcies per aquesta trobada que ens fas i aquesta exposició. Amb el teu anàlisi, que coincideixo bastant en moltes coses, i referent a, i també trobo a faltar els teus debats al Parlament a la tardor del 2017, és a dir, que van ser molt, molt importants.
Referent al tema que ja s'ha parlat tant i d'allò, és el tema de que sabem quin és el fi, és a dir, la república, però aquesta falta o unitat en l'estratègia, que ja és una cosa que dura potser massa, és a dir, potser des del 2018, que està a inicis del 2008, que no s'està trobant aquesta unitat estratègica, i això és el que percep la gent. Ja us ho he explicat una mica abans, de que esteu treballant i que, bueno, que volem ser més i tal, i que són... Però tan difícil és trobar aquesta estratègia com vam tindre pel 2017, per l'1 d'octubre, pel referèndum. Sí que potser en aquell moment hi havia un objectiu molt clar i que va ser molt més fàcil, però aquesta manca d'unitat és el que percep la gent, que és difícil d'explicar o d'entendre, més que res d'entendre. I com això, aquesta dualitat o de voler ser el capdavanter de l'independentisme entre els partits, com està pesant això entre Puigdemont, entre Oriol Junqueras, és a dir, com s'està... què dificulta això i com altres eines que tenim del Consell de la República, per exemple, que ja s'ha creat aquest Consell de la República, com us esteu coordinant, quin treball hi ha entre Puigdemont, els consellers de Brussel·les, tu mateixa a Suïssa, com és el contacte diari? Perquè jo crec que la internacionalització del conflicte, del tema català, ha estat un dels grans èxits. I, per tant, com esteu treballant des de fora entre vosaltres que esteu allà? I un altre tema era que tu ja ho has apuntat i que hem de crear més amplada social, és a dir, hem de convèncer la societat catalana i no tindre por, però també amb el teixit industrial, empresarial i del comerç. És a dir, la repressió ha sigut brutal, encara l'estem vivint i la viurem, com ben bé has dit, però nosaltres hem d'aconseguir que l'independentisme vagi assolint els punts de direcció de les institucions que tenim. Ho hem viscut amb el tema empresarial, amb la Càmera de Comerç, amb Eines del País. Hem de crear un banc català, perquè els bancs que pensàvem que eren catalans no són catalans. És a dir, quins contactes teniu amb el teixit empresarial perquè la gent, tant les empreses, els empresaris i també la gent que té por de perdre el seu treball, com esteu tractant aquest tema per fer que tinguin confiança, no tinguin por i que puguin estar més tranquils perquè això realment sigui una ampliació d'aquesta més gent que necessitem. Gràcies. Gràcies. Ara en Vicent, sisplau. Hola, Marta, bona nit. Ja sé que és molt tard a Catalunya ara. Soc el Vicent Giral, d'aquí de Mèxic, de Ciutat de Mèxic. Bueno, soc el coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana i també soc soci de l'Orfeó Català de Mèxic. La meva pregunta ja l'han feta, però bueno, era que com creus que pot ajudar la identitat digital del Consell per la República, doncs pel nostre projecte d'independència i sobretot també a la democràcia directa, és a dir, perquè les nostres diguem coses que votem doncs arribin més ràpidament, no? Només era això. Moltes gràcies, Marta. Gràcies. I tanquem amb una pregunta, ja que estem aquí al Casals en Xarxa. En Jordi, et volia preguntar què n'espereu de... com a Esquerra Republicana dels catalans a l'exterior. Val, ja està, disparo. Sí? Val, jo, a veure, perquè a aquestes hores ja no sé si m'entenc la lletra, però el Rafael crec que ha sigut el primer. Que posava, jo crec que posava en valor la unitat estratègica i no puc estar-hi més d'acord.
És a dir, com hem aconseguit l'1 d'octubre? Un objectiu estratègic acordat i amb unitat, i amb direcció política, i amb complicitat entre la ciutadania i les institucions del país. Per tant, no ho sé, és que no se m'acudeix un altre model d'èxit per guanyar. Per tant, estic totalment d'acord. I estem refent aquesta confiança. Hi ha hagut altres intervencions en aquest mateix sentit. Per tant, jo crec que les responc totes quan dic que és la prioritat. Mireu, jo vaig arribar aquí al març del 2018. Més o menys vaig intentar entendre si podia quedar, com em podia quedar, què passaria, què deixaria de passar. Quan més o menys vaig tenir resoltes les qüestions personals, que va ser a l'estiu, ja us ho he dit abans, és a dir, l'exili polític per mi o té significat polític o el puc respondre fent política i aportant en el projecte, o quin sentit té l'exili, diguéssim, si no té aquest sentit polític, no? I aleshores, la primera cosa que em vaig plantejar aquell agost del 2018 és refer ponts, perquè un dels principals problemes que té el consens estratègic, l'unitat entre organitzacions polítiques, tornar a marcar objectius, el principal problema que té la unitat es diu repressió política. Que el PP ho va mig aconseguir i hem de fer que no sigui veritat. Us en recordeu de les paraules de la vicepresidenta del govern espanyol dient que l'objectiu era decapitar l'independentisme, decapitar el lideratge, sí? I això significava, doncs, que no ens poguéssim comunicar, que no poguéssim coordinar-nos, que no poguéssim acordar coses, i clar, ha estat molt difícil. Aquell agost del 2018 jo em vaig penjar entre cella i cella que la prioritat era refer ponts, reconstruir confiança i intentar entendre què ens havia passat. Ho dic moltes vegades, el principal problema que té l'unitat entre els independentistes es diu repressió. I si tots plegats hi poséssim més consciència, que moltes vegades els rumors que fan córrer, les notícies que surten i tot plegat, forma part d'aquesta operació de repressió política, si en fóssim conscients, ostres, li sabíem donar resposta molt més ràpid. Per tant, és que estic completament d'acord. Unitat estratègica imprescindible per avançar. Va ser una de les claus de l'èxit de l'octubre del 2017. No, i amb això crec que me'n vaig a la reflexió que ha fet en Joan, no? També la manca d'unitat ens està sent un llast, perquè no avancem tot el dia amb debats interns sense posar-nos d'acord. I no avançarem si seguim així. No avançarem. Però no ho idealitzem, tampoc. És a dir, l'1 d'octubre no va haver-hi allà un objectiu i unitat estratègica pim-pam de la nit al dia. No, no, no. Que ens vam presentar en unes eleccions plebiscitàries, que vam presentar un programa i finalment vam trobar la manera, l'objectiu, la manera de fer-ho, la millor manera de fer-ho. Això va costar esforços i va costar debat públic. Per tant, per això no tiro la tovallola, perquè crec que en el seu moment també va costar. Ara hi tenim un obstacle afegit que es diu repressió política, però estic convençuda que ens n'hem de sortir, ens en sortirem. El Rafael també deia que en el referèndum havia faltat confiança, sobretot en una ciutadania d'una determinada franja d'edat, perquè poguessin anar a votar amb tranquil·litat. Bueno, és que, clar, jo quan intentava explicar aquí quan vaig arribar que havien fet un referèndum i relacionaven el referèndum de Catalunya amb la intervenció policial, em deien, home, això no és un referèndum, nosaltres no podem validar un referèndum en el que hi ha hagut violència, no? Perquè no és una jornada democràtica. Aleshores, sí, clar, és un dels reptes que nosaltres plantegem en aquest llibre amb l'Oriol, que és no trobar la manera de rebaixar l'hostilitat. Hem de trobar la manera que el referèndum guanyi legitimitat i que, per tant, la gent el vegi com un instrument per decidir, tant per decidir a favor de la independència com en contra. Amb això, clar, serem capaços de donar més confiança. I és un dels reptes, claríssim, que hem de treballar, com ho fem. I ho han patit d'altres abans que nosaltres. Ho ha patit el Quebec en els seus referèndums, que eren oficials, no? També ha patit això. I també ho van patir el 9-N, us en recordeu, el 9-N? La consulta que van muntar, doncs també van intentar dir que aquesta consulta no serveix per res, que la gent no vagi a votar. No, no, nosaltres hem de voler legitimar un instrument perquè tothom vagi a votar i, clar, evidentment, no hi pot haver l'hostilitat que hi va haver l'1 d'octubre. L'Esteve, no sé, comparteixo moltes de les reflexions que ha fet, sobretot que nosaltres expliquem en el llibre que la principal estratègia municipal que tenim o respecte a les institucions
i ho he dit abans, és l'alternativa al PSC. I creiem que ho podem anar sent, creiem que anem guanyant, diguéssim, el PSC en determinats peus on fa 40 anys que està governant. I abans he posat uns exemples. I per això les coalicions de govern, sortides de les municipals o fins i tot del govern de la Generalitat, nosaltres no ens el podem imaginar amb el PSC. No ens ho podem imaginar sota cap concepte amb el PSC. Hem de fer coalicions de govern que ens permetin avançar. És imprescindible. Has fet una pregunta molt clara. És veritat que us van amenaçar amb trets i morts als carrers de Barcelona i crec que has dit després de l'1 d'octubre? Sí? I jo et diré, sí, un dia vaig anar a la ràdio i ho vaig explicar, perquè ja estava farta que tots plegats no trobéssim la manera d'explicar què estava passant, que és aquella ofensiva de l'Estat per terra, mar i aire. També hi va haver guerra psicològica i també hi va haver amenaces dirigides als responsables polítics d'aquesta agenda. I aquestes amenaces, i a mi se'm va convocar una reunió i se'm va dir això. Ens ha arribat això i en tenim certeses. Però no va ser després de l'1 d'octubre. Va ser abans. I després hi van tornar. Sí? Però, esclar, quina diferència hi ha entre abans i després de l'1 d'octubre? Que després de l'1 d'octubre van veure que es van atrevir a utilitzar la violència. Sí? Val. Més o menys crec que ja et contesto. En Joan... Bueno, tota la reflexió que ha fet sobre la unitat és que la comparteixo al 100%, dir això, només que no ho idealitzem, que costa, però que ens en sortirem. El Consell de la República. Bé, estem treballant en molts projectes, i és que és lògic, sobretot de cara en fora, i vosaltres segur que me'n podeu ensenyar més en a mi que no pas jo, que fa 2 anys i mig que sóc fora. Vosaltres deveu tenir molta més experiència i deveu fer molt més temps que viviu fora de Catalunya. I, per tant, sabeu, suposo, millor que ningú, i compartiu, suposo, amb mi, que de cara en fora és que no és que hi hagi d'haver unitat, és que hem de compartir el relat, és que ens hem de coordinar. I això ho vaig veure al cap de molt pocs dies d'arribar aquí. No pot ser que 4 catalans vagin a la mateixa porta separadament i expliquin coses diferents. Bueno, 4 catalans, no, 4 independentistes. O sigui, no pot ser. Ens hem de posar d'acord, i més quan es tracta de generar una interlocució cap a la internacionalització. Perquè si internacionalitzem 4 idees diferents, 4 anàlisis diferents, 4, i quan dic 4 em quedo curta, podria dir 6. Sí? Llavors, no ho sé, va ser una reflexió que també de seguida vaig poder compartir amb l'Anna Gabriel. Ella portava ja una miqueta més de temps, no? I que de seguida vam començar a treballar per compartir projectes en l'àmbit de la internacionalització i, evidentment, amb el Consell per la República. Llavors, no et puc donar més detalls, perquè la clau de l'èxit moltes vegades, i això també ho deveu saber a nivell internacional, és una certa discreció. Quan tu cremes els teus interlocutors, diguem-ne, doncs ja està, no es tornen a fiar més de tu, no? Perquè s'han de fiar de tu si els has utilitzat políticament. Per tant, jo crec que estem internacionalitzant molt. Hi ha coses més visibles que d'altres, hi ha victòries judicials, les del president Puigdemont, hi ha coses que es poden visibilitzar més, i n'hi ha d'altres que no s'han de veure encara i que han de donar fruits en un futur. Jo ja us ho he dit abans, he trobat l'utilitat en política en el que estic fent i on ho estic fent, i per tant, i ja està, i ho compartim. És que només es pot fer així coordinadament. Què més m'has preguntat? No sé, sí que hi ha alguns exemples públics, de coses compartides. Per exemple, aquí a Nacions Unides aquest any hi va haver l'Universal Periodic Review, que és l'examen periòdic a l'Estat espanyol en termes de drets humans, que és un examen que passa en cada 5 anys als estats que formen part de Nacions Unides. I, clar, era una oportunitat, perquè, ostres, hem d'anar a denunciar, no?, la vulneració de drets humans a l'Estat espanyol ara més que mai. I aquí vam fer una cooperació, una col·laboració, una coordinació amb un munt d'entitats, no només catalanes, sinó fins i tot basques, gallegues, no? I bueno, vam anar a exposar molts informes i hem sortit molt satisfets, la veritat. Això és una cosa que ha sigut pública, que es pot explicar, és una molt bona experiència. De seguida l'Estat espanyol va passar de tenir 25 informes d'ONGs, associacions, entitats sobre la vulneració de drets humans i, per tant, demanant recomanacions que Nacions Unides recomanés a l'Estat, obligués a l'Estat a fer modificacions. Habitualment en tenia unes 20, van passar 90, no? Vull dir, vam donar a conèixer el sistema, no ho sé, jo crec que
projectes com aquest són claríssims. A nivell de la repressió, a nivell internacional, sí que potser hauríem d'anar una miqueta més coordinats. I això en som tots conscients, crec. Tenim projectes comuns que van molt bé. Em posaré un altre exemple que és públic. La resolució del Working Group de Detencions Arbitràries, aquest grup de treball de Nacions Unides, que va fer una resolució per totes les presons provisionals dels presos polítics, no? I això ho vam fer conjuntament. Quan fem coses conjuntes som més forts i això forma part d'una litigació estratègica que hauríem de fer a nivell internacional en el marc de la causa general. I després m'has preguntat a veure com treballàvem en l'àmbit empresarial. No sé, abans us he dit, hem de ser més a les urnes, hem de ser més al món empresarial, als sindicats, hem de ser més en el món internacional. Pues en el món empresarial també. Jo crec que hi ha algunes qüestions que per exemple, l'ANC, no? Amb l'aposta de la Cambra de Comerç, que han donat èxit i que s'han de saber consolidar. És a dir, no ha de ser tenir un èxit avui per demà, diguéssim, haver forçat la situació i ja no ser-hi present. S'han de consolidar, s'han de treballar, però és un bon exemple, diguem-ne, no? Hem de ser presents als col·legis professionals, hem de ser presents en aquells àmbits en els que compartim moltíssimes coses amb moltes altres persones i que el dia de demà, quan hi tornem, doncs no puguin ser susceptibles del xantatge i les amenaces del moment, no? Això és preparar-nos i per mi és fonamental. I crec que ja faltava només el Vicenç i el Jordi. Identitat digital i... la identitat digital jo crec que és una part de la revolució tecnològica, bueno, la revolució 2.0, 3.0, 4.0, la que siguem en aquests moments, que crec que no només ha de ser un instrument pel Consell per la República, sinó que ha de ser un instrument de transformació de la nostra societat i, per tant, des de Catalunya s'hi hauria d'estar apostant també en aquesta identitat digital, no? Per tant, jo estic totalment a favor del projecte del Consell per la República i el que faig és animar, diguéssim, a fer-ho en fi, que és un instrument de desenvolupament social i que ens dona moltes possibilitats, és un instrument lliure. Hi ha fórmules d'identitat digital que no depenen dels estats ni del boicot dels estats, sí? I amb això ja dic moltes coses i, per tant, permet la democràcia directa, permet la participació, evita els boicots, les manipulacions, etc. Per tant, molt a favor. I en Jordi, que què esperem de la comunitat catalana a l'exterior? Uai, jo crec que no ho sé, que és una feina importantíssima la que esteu fent, suposo, i és cabdal. Abans ho he dit, no ens hem d'obsessionar només amb la internacionalització a través de les vies institucionals, polítiques, etc. Per mi la societat civil, el colze a colze, que suposo que com vosaltres esteu fent, no aquí, jo faig ara més que mai el dia a dia, qualsevol excusa de conèixer algú per explicar i per... No? I això és importantíssim. Generar estat d'opinió és molt important, tenir relacions amb mitjans de comunicació, periodistes, per tant, generar també estats d'opinió publicada i aportar de primera mà el que està passant al nostre país, el que vol el moviment independentista, qui som, com és el nostre projecte. Tot això escurça el terreny d'amenaça també internacional o de construcció de relat en contra nostra per part d'un estat, no? I és imprescindible. Ja està, crec, no? Que no m'he descuidat res ni ningú, no? No, moltíssimes gràcies, Marta. Tanquem aquest xat aquí i fa el comiat una mica en Germà, que a qui li volem agrair també molt, que justament hem tingut aquesta roda de premsa avui i abans de començar el punt de trobada, que normalment fem tots els dijous a aquesta hora. Germà. Sí, jo sí. Ha estat molt a gust, només m'acomiado i ha estat un plaer. Sí. Simplement gràcies, Marta. Vull aclarir-li a tots els assistents que a Suïssa és l'una de la matinada i volem agrair molt l'esforç de la Marta per haver-nos acompanyat. Jo crec que tots celebrem veure la Marta al 120%, en pleníssima forma, i això és una gran alegria per tots. I deixeu-me també agrair molt, molt especialment a l'Alba Costa, que ha estat fent traducció simultània durant 2 hores ininterrompides, i això és un esforç increïble, admirable, així que ovació virtual per l'Alba, per aquesta feina extraordinària. I Marta, ara sí que t'alliberem. Nosaltres ara ens quedem perquè fem una petita agenda d'activitats de les comunitats catalanes
per aquesta setmana. Perfecte, doncs una abraçada molt gran. Fins una altra. Sí, gràcies per estar aquí. Moltíssimes gràcies. Benvinguda, és casa teva. I ja veus que és un espai aquí de trobada molt, molt interessant. Molt maco. Molt bé. T'esperem aquí. Adéu, gràcies. Adéu. I doncs amb això ja estem ja al final. Aquí doncs, ha estat crec molt, molt interessant i crec que han quedat bastantes preguntes pendents i qüestions que les anirem pensant i que la setmana que ve pues, segurament tornaran a sortir perquè tenim un plat fort, també un altre punt de trobada, de fet, la setmana que ve, que ja us estirem l'agenda, que serà amb el Toni Comín i ens parlarà justament del Consell de la República. Llavors, bé, doncs estem així escalfant motors i cada cop fent més potent la xarxa de Casals en Xarxa. Passem a l'agenda, Jan? Aquesta setmana vam tenir el dijous 21 el tancament de Plaça Cat, del Casal Català de Guayaquil. També vam tenir la pel·lícula aquí al cinema el dimecres 23, de l'Ori. I el Casal Quito vam tenir al Cinefòrum amb la pel·lícula amb Pablo Aguirre i Isabel Parra. Avui hem tingut una trobada amb Marta Rovira. El divendres 25 tenim al Casal de São Paulo, Brasil, Seminari Web, més que un club, el futbol a la història recent de Catalunya. El dissabte 26 continua el seminari del Casal dels Països Catalans de la Plata sobre Gaudí. També al Casal de Yucatán tenim el taller virtual de cos, misteri, identitat i resistència en la dramatúrgia de la memòria. El diumenge 27 tenim la Diada Nacional de Catalunya, que ho celebra el Casal Català de Quito. També tenim el diumenge 27 a Cuinexat, on tenim l'Andamatú, amb Neves Tosset i Caterina Santa Maria. El dimecres 30 tenim cinema al Casal de Guayaquil, amb la pel·lícula La Grande Bellesa. I tenim punt de trobada l'1 d'octubre amb Toni Comín, vicepresident del Consell de la República. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jan. Doncs bé, doncs ens doncs anem trobant el punt de trobada. Fem el toc de castellers i bé, ens quedem potser a l'off the record, si voleu. Va, recordem que això ha estat passat i retransmès al Facebook i al YouTube, on ho podreu tornar a veure, i també a la RAP, gràcies al germà, que ens acompanya encara que sigui ben tard.